Anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles persones, aquelles dones en concret, que han sigut víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Bé. Alguna observació sobre els actes anteriors? Senyors regidor, regidores, alguna observació sobre els actes anteriors? Les solen com a bones? Vale, pues señora secretaria, continuem. Control de l'actuació dels òrgans de governs. Ara anem a fer el control sobre els decrets d'alcaldia número 2867 fins al 2052 i les actes de la Junta de Govern des de la 46 del 13 del 12 l'octubre 2019 a la 1 del 2020. Senyor Mateu. Hacemos primero, entiendo, decretos y luego juntas. ¿No? Primero decretos. ¿Todo junto? Vale. Bien, respecto de los decretos, sí que queríamos preguntar por el decreto 1875-2019. Corra usted y tomaremos nota y así podemos contestar. Perfecto. Como usted se merece. Muchas gracias. Dígame el decreto. Vale. Decreto 1875-2019, de 3 de diciembre, por el pago por gastos por asistencia, jornadas y otros aspectos, ¿no? Eh, bueno, no tenemos nada que decir, evidentemente, del pago a los trabajadores por la asistencia, jornadas y los diferentes eventos, pero nos sorprende que aparezca en este decreto el pago a un concejal y al alcalde. Eh, y, sobre todo, por una visita a la Consejería de Educación. Eso lo, yo le estoy diciendo que pone el decreto. Entonces, por si yo le pregunto por el decreto y usted me dirá. En concepto, aparece Laura Millán, ¿vale? Reunión en la Consejería de Educación por pues el 23 de septiembre y el 1 de octubre. 102 euros aproximadamente. Y un poco por saber a qué se corresponde, porque yo creo que en el anterior mandato las visitas eran más que continuas y asiduas a las consellerías por los diferentes miembros del equipo de gobierno y entonces además se es que aparece en concepto de kilometraje y entonces saber a cuánto se paga el kilómetro en este ayuntamiento, por pues si sí, lo hemos incrementado y no lo sabemos. Porque hasta la fecha siempre hemos entendido que el trabajo realizado por los concejales pues cualquier asistencia en este caso a la Consellería o a otras reuniones que se han producido en otros sitios o incluso viajes que se han producido a Madrid, cada uno asumía, incluso muchas veces imputaba los propios gastos del grupo municipal y más en este caso cuando los gastos del grupo municipal pues, se han incrementado de manera sustancial. Luego pasaríamos a las actas de Junta de Gobierno, eh, la Junta de Gobierno del 13 de diciembre de 2019. Sería un poco en global el punto 2.2 y el punto 2.3 de la Junta de Gobierno, que abra, habla de la certificación, eh, la última y luego la final de obra del plan PIP por el tema de la mejora de las instalaciones eléctricas. Nuestra pregunta es, eh, es concreta: es, ¿se entiende finalizado ya ese expediente? ¿Qué pasa con esa baja, con ese remanente y con todas las mejoras que estaban pendientes? Si en la propia acuerdo de certificación final y en el acta de recepción teóricamente se recogen porque entendemos que esas mejoras son de obligado cumplimiento por parte de la empresa. Luego en el apartado 231 nos felicitamos que a mediados de diciembre pues veamos convenios como el de Telehorta. Claro, luego yo creo le pediría que seamos flexibles a la hora de solicitar la justificación cuando realmente el ingreso lo van a recibir a final del ejercicio y le vamos a pedir que aparezcan con todas las facturas del año 2019. Luego pasaríamos a la siguiente Junta de Gobierno, del 20 de diciembre de 2019, y nos sorprende el punto 2.5, que habla del restablecimiento del desequilibrio económico-financiero causado por la reparación de los conductos. ¿no? en el caso de la piscina cubierta. Y yo me, la pregunta que hago es si este, este gobierno se plantea realmente si es que esos conductos cayeron por un mal estado o por una dejadez y una falta de mantenimiento por parte de la empresa que yo en este caso abogo más por esta segunda vía, dada la dejadez en la cual nos encontramos una infraestructura tan básica como es la piscina cubierta. Lo peor de todo es que vemos en ese restablecimiento del equilibrio económico financiero, y esperamos una, una justificación de por qué eso se ha producido por parte del concejal de deportes. Y luego entraríamos en el apartado 2.7, que vemos la renovación del pavimento del caucho. ¿vale? Creemos que en la propuesta de acuerdo hay una rectificación porque. En el, ¿Cómo? Avenida de Alicante, no, estamos... Sí, bueno, es, creo que habla de la señalización y tal cuando estamos hablando de la empresa del caucho, en la propuesta de adjudicación, en el punto 2.7, de la del 20 de diciembre. 20 de diciembre, el punto 2.7... 2.7 son los nichos, a ver un momento. O sea, la última junta. A ver, ahora mismo... A ver, puede ser que sea. Sí. Es, esa es la verdad de la empresa. También preguntábamos por qué vemos el caucho, pero seguimos sin ver los juegos. ¿Vale? O sea, la adjudicación entre entendemos que es el caucho, que sí que va con un carácter finalista, que es un IFS pero buscábamos, en ese, porque ya finalizamos los, los acuerdos de Junta Gobierno, pero sí que buscábamos el acuerdo de la Junta Gobierno de la adjudicación, en este caso para colocación de los juegos, y no lo hemos visto. Era para saber en qué estado estaba eso. ¿Ya está, señor Valentín? Bien, respecto a la última pregunta, efectivamente, la última pregunta pues es el Parque de la Vega, concretamente. Se empezó a instalar lo que es el caucho. Lo que ocurre es que, como usted bien sabrá, porque en aquel momento usted como concejal, y tengo que reiterarlo tantas veces para, que, para refrescarle la memoria, en un primer momento aquello se, se valoró en 14.045 euros, que era la cantidad inicial que teóricamente costaría el caucho. Usted se acordará de eso. Además iba un IFS, después del IFS recuerdo que no nos dejaron meter y entonces lo pusimos con fondos propios, 6.850 euros más hasta la suma total de 22.000 euros. Hasta ahí les recuerdo. Esos 22.000 euros son los que ha costado lo que es el, el suelo, el caucho del parque. Eh, nosotros lo que pensamos es que además del suelo del caucho también teníamos que cambiar los juegos. Usted también estaba corriente de todo eso. Lo que pasa es que los juegos van en presupuesto del 2020. Son dos partidas diferentes. No, el presupuesto de 2020, teóricamente, estará entre el jueves y el viernes. Estará ya para, para ejecutar. Entonces, si es verdad que se ha juntado todo, y usted como, bueno, usted ha trabajado también en ese departamento, ese departamento trabaja muy duro, la verdad, lleva muchas cosas a la vez, y lo que intentan en todo momento es optimizar los recursos que tenemos. Ahora tenemos allí lo que es preparado, lo que es la, la solera, Dejada para que se monten los, eh, los juegos, después dejar el centímetro que queda para rematar los juegos, porque usted sabe que no se puede dejar la solera rematada sino los juegos luego no, no encajan. Y por ese es el motivo de que todavía no están. Yo calculo que las la semana. Sí, pero no están, no están terminados todavía. Están en marcha. Entonces yo calculo que eso estará terminado a partir de la semana que viene, la próxima. A partir de la semana que viene, la próxima estarán. Respecto a la comisión de seguimiento, respecto a lo que es el tema de la piscina, señor Valentín Mateos, efectivamente nosotros si hay un desequilibrio, un desequilibrio financiero económico es porque la técnica competente en este caso nos hizo un informe diciendo de que sí que era responsabilidad nuestra cargar con los gastos de, de esa caída de esos, de esos eh, de esos aspiradores o de esos tubos en, en concreto. Entonces, nosotros, como usted comprenderá los políticos, si tenemos un informe que nos dice que ese desgaste o esa desidia, por decirlo de alguna forma, como usted estaba comentando, es por parte del ayuntamiento tenemos que hacernos responsables. Es verdad, y le doy toda la razón, de que la Comisión de Seguimiento hay que hacerla en todos los en todas las contrataciones y todos los convenios que tenemos con empresas privadas hay que hacerlos con más asiduidad, con más eh, con una periodicidad más corta. Y entonces todo ese tipo de problemas tenemos que solucionarlos porque la piscina hoy por hoy nos está dando muchos problemas también con el agua y yo calculo que ahora con la nueva inversión que vamos a hacer con los nuevos presupuestos del sumectador y, y lo que es la cloración salina, a lo mejor pues todo esto también se soluciona porque todo ese desgaste es debido a, al vapor del agua. También teníamos el, las asistencias que usted comentaba. Yo fui a... Esas asistencias son, son de... Eh, un viaje que hice a Madrid para reunirme con, uh, con la empresa Fundación Ebro, ¿de acuerdo? Porque siempre habían venido ellos aquí. Son, es una fundación que nos da 25.000 euros todos los años desde hace cuatro años, una fundación que realmente ese dinero lo, lo utilizamos para, para formar a gente que en estos momentos todavía no tiene claro qué es lo que quiere ser de mayor y no quiere hacer los ciclos normales en el instituto o en la formación profesional. Y entonces eh, nos llamaron para decir que el presidente, en este caso... Eh, y la secretaria nos querían conocer y teníamos que ir allí. Yo le digo una cosa, eh, yo no sé si usted cuando va a Madrid carga o no carga, yo le digo que yo tengo un sueldo público y cualquier desplazamiento que haga que tenga que, que ser fuera de las instalaciones normales del día de trabajo, pues es normal que, que lo pase. Si son 200 euros, como si son 300, como si son 50 euros. Señora concejal, usted también está ahí, usted de qué es el concepto. Eh, mis, eh, sí, mis gastos han sido porque yo eh, habían dos m, falta de dos profesores, una del Aula CIL y otra de el, un profesor de, de, de inglés en el desamparados. Yo acaba de, de salir de un quirófano, me habían puesto unas infiltraciones, me dijeron que tenía que estar una semana con la pierna en alto, me llamaron de consellería, yo no tengo vehículo y tuve que coger un taxi, pero por necesidad, no por otra cosa, si no no lo hubiera cogido. Se supone que la próxima vez irá usted con tren, ¿no? Transporte público. Vale. Eh, después también tenemos el tema del PIB, lo que usted estaba comentando de las inversiones, ¿verdad, señor Valentín Mateo? El tema de las inversiones, efectivamente, lo estuve revisando y eh, los, los 254.000 euros, que fue lo que se ha adjudicaron a esa empresa para hacer los últimos trabajos, los 25.000 euros que usted ve ahí en, los, en, los, en las ordenanzas. Son las últimas inversiones que se han realizado en esta población y es como vulgarmente se llaman las mejoras que usted comentaba, por valor de 25.000 euros. ¿Sabe usted, y si no se lo recuerdo, que también estamos todavía pendientes de ese remanente, que no es poco, mucho dinero, que desde Hacienda hemos ido dos veces a Consellería a reclamarlo y que todavía está en el aire. Por lo tanto, el procedimiento no está cerrado todavía, que es lo que usted preguntaba. Si quiere que le diga lo que se ha hecho en ese dinero, también se lo puedo decir. Con esos 25.000 euros se ha hecho la era de la Catarra, la plaza de la Danza roche, la, se ha cambiado de ubicación las columnas del, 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 del orden Satisfet, la zona del Paimer, la línea de Alicante y el par del Molí de Magalló. Eso es lo que se ha hecho con los últimos 25.000 euros de remanente de las mejoras de, del PIB, que está ya, está ya terminado, terminado, pero lo que usted está preguntando eh, todavía lo tenemos abierto porque todavía no hemos perdido la esperanza de recuperar lo que usted ya sabemos. Teóricamente estas son las últimas mejoras que quedaban, teóricamente. Está ya, está ya instalada, está instalada, señor Mateo. También está instalada la iluminación del skate park. Creía que lo sabía. Vale, eh, señor Cuenca, hay algo de usted o ya está todo. Vale, señora Raquel, señor. Vale. Bueno, pues terminadas las, las preguntas, terminadas las preguntas, vamos a proceder a lo que es el pleno. del orden del dia. Vale, 3.1. Requeriment del Ministeri d'Hacienda d'Aució de Mesures per a la correcció dels incomplimers magnituds resultants, rendició, informe, seguiment de pla d'ajust, donar compte. Senyora interventora, per favor. Gràcies. Se ha recibido requerimiento por parte del Ministerio de Hacienda en relación a, al informe de seguimiento del plan de ajuste del cuarto trimestre del 2018 y en el que se pone de manifiesto, en contra del criterio que había interpretado, eh, del criterio que había seguido este ayuntamiento, de haber entendido finalizado el plan de ajuste eh, que concertó el ayuntamiento en el 2012 con ocasión de las liquidaciones negativas de la participación en tributo del 2008 y 2009. Eh, entienden que no está finalizado y, por tanto, eh, en vistas de las desviaciones que se producen en, en el cuarto trimestre de 2018 respecto a las, a las previsiones que en su día se hicieron en dicho plan de ajuste, eh, en concreto el, la desviación en el remanente de sería ajustado con la cuenta 413… Y el, plazo y el cumplimiento del plazo de morosidad pues, se encomiendan al Ayuntamiento a la adopción de, de medidas. Eh, se ha emitido informe por parte de esta intervención en relación a dicho requerimiento y, y bueno se proponen una, una serie de medidas y, y el punto este es para dar cuenta del, tanto del requerimiento como, como de dicho informe. Muchas gracias, señora interventora. Señor Rechidor, ¿puedo comentar algo al respecto? en preguntas avance? Preguntas, por favor. Sí, yo tenía varias preguntas. Eh, nosotros, después de la explicación que se hizo en la propia comisión, ¿vale? entendíamos que única y exclusivamente se iban a adoptar o que las medidas que se planteaban para resolver el tema del cumplimiento de la morosidad estaría asociado en este caso a la implantación de parte de la administración electrónica con el control de las facturas, ¿vale? Entonces nosotros preguntamos que para cuándo se tiene prevista realmente que eso pueda ser efectivo, porque si no entendemos que eh, las medidas no serían suficientes para poder cumplir con el objetivo del de periodo de la, de la propia morosidad como tal. Y entendemos que si no se produce esa implantación de manera inmediata, tendríamos una afección en este caso al propio presupuesto de 2020 que a lo mejor exigiría otro tipo de medidas. ¿No? Y luego la siguiente, bueno, si podemos contestar eso mejor pasamos a otra pregunta. O? Mejor, pero no abrimos debate, ¿eh, señor concejal, que conteste la señora interventora, pero no abramos debate. De tesorería, eh, pues seguimos con la misma interpretación que se dio ya el año pasado en el informe, en el sentido que eh, considerábamos que, eh, puesto que el ayuntamiento cumplía con el periodo medio de pago, la deuda pública y la estabilidad. Eh, pues el incumplimiento de, de esa desviación pues que no originaba la adopción de medidas, eh, la adopción de medidas eh, en el sentido apuntado por el ministerio. no así el, el, el incumplimiento de la morosidad que sí que entiendo que sí que debe ser la máxima del ayuntamiento y en ese sentido para poder llegar. Eh, el, el principal problema que nos encontramos ahora es, es la, el plazo dilatado de, en, el, en, el, en el visado. Y entonces, por tanto, sí que se produce introducir medidas todavía para facilitar y acortar ese plazo, porque es verdad que se dilata y perjudica el plazo de morosidad. No así una falta de liquidez que pudiera redundar en la adopción de medidas de reducción de gastos o de incremento de ingresos. Si efectivamente, adoptando esa medida, se comprueba que seguimos incumpliendo, pues la conclusión pues podría tomar eh, otra, de, de otra magnitud, ¿no? Pero bueno. En principio, veremos que así pueda cumplirse. Otra pregunta, señor concejal. Sí, luego la siguiente pregunta sería, claro, en la interpretación inicial, cuando entendíamos que cumplíamos estabilidad presupuestaria, cumplíamos deuda pública y cumplíamos periodo medio de pago, evidentemente nosotros entendíamos que estábamos ya fuera del propio plan de ajuste y todas las consecuencias que tiene. Este informe realmente nos dice todo lo contrario: es decir, mientras ustedes sigan eh, sin cumplir eh, la morosidad, eh, el plan de ajuste sigue en vigor. Entonces, si tenemos alguna previsión de cuándo pues, se podría estar cumpliendo, y entonces entiendo que en el mejor de los casos, posiblemente este ayuntamiento seguirá bajo la espada de Damocle hasta el 31 de diciembre de 2021. Sí, señora interventora. Sí, eso es así. El plan de ajuste hoy por hoy está en vigor. Eh, hay que pedir al Ministerio que nos dé acceso otra vez a la plataforma para rendir los trimestres que no se han rendido porque se consideraba que estaba finalizado. Y, y bueno, pues sí, estamos todavía eh, bajo seguimiento de, por parte del Ministerio de Hacienda con, con las medidas. ¿Quiere que usted podrá. comentar algo, señor si bueno, yo. cat dels alcalde eh a mi el que me va matisar és el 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 per què estem en aquesta situació, no? Perquè clar, s'està parlant d'un guache molt tècnic i a lo la gent la gent que s'està mirant no no estan el que està passant. Realment el que ha passat és que eh durant 7 anys hem estat justificant duna forma que quan me acaba de justificar, cuan tenme aconseguitíssus repte que era a plegar a les tres magnituds, mos diu el ministeri que no sé si. És a dir, que les magnituds que sempre hem dit en este plenari des del 2012, quan s'entra en el pla d'ajust, 2014, quan entra la llei orgànica d'estabilitat pressupostària, era que un ajuntament tenia que complir les magnituds d'estabilitat, eh, un desnodament inferior a un nou mercat, i per pagar els proveïdors per imatge de pagament en menys de 30 dies. No? Eh, tots els governs, des d'aquell moment fins ara, han intentat anar rebaixant-hi els seus paràmetres. El més complicat, evidentment, era el de preveixement de pagament, i al final s'ha aconseguit, s'ha aconseguit, aconseguit en el 2018. Quan justifiquem, el Ministeri ens diu que aquestes regles no eren aplicables perquè aquesta llei és del 2014 i nosaltres tenim un plan del 2012. O haguera pogut dir en el 2014, quan començàrem, segurament els esforços de tots els governs que han passat per aquí s'ha anat a reduir i aquest període de morositat. Què era morositat? És des que entra una factura per el registre d'entrada de l'Ajuntament fins que la Junta de Govern l'aprova perquè se pague o un decret d'alcaldia. Eh, és preocupant, realment no, és la, és la magnitud menys preocupant perquè al final és un tema de procediment. Si ja l'Ajuntament, la seva administració funciona molt dispersa perquè té oficines escampades en varios diverses de parts del poble, això implica que les factures entren per un registre únic, se desplacen a aquests llocs, les visen, les comproven, tornen moltes d'elles d'una forma manual i per tant s'ha doncs, bueno, se una, un temps que és, que és vital perquè aquest rango de 60 dies que estem ara baixa a 30. Realment, l'administració electrònica el que farà és que des que entra a la factura hum, electrònicament se manejarà per tots els departaments i un departament que és el de tesoreria especialment controlarà que no se quedes estancada en ningú lloc i si es queda estancada quin és el motiu, no? si hi ha un, un defecte de la factura, si el subministre no és el correcte i més per tant creiem que hum, la implantació de l'administració electrònica facilitarà i se i procediment va afectar això a la tesoreria? No, evidentment, perquè les factures que tu tens, les vices en 30 dies o les vices en 15, vas a tenir que pagar-les. Per tant, no creiem que aporti ninguna, ninguna novetat a, lo que, a les condicions que estem. Sí que realment n'hi ha que tornar a rendir a la plataforma de la, del Ministeri quan tornin a obrir perquè està tancada per a nosaltres en aquest aspecte. I bueno, pues, eh, anirem intentant baixar aquesta i se desfase, no n'hi ha que prendre mesures de caràcter econòmic, simplement com anem, anem prou bé, la liquidació eh, està a punt de, vamos, en el llarg del mes de, del mes de, de febrer estarà ja més o menys redactada per a poder saber en quines magnituds estem i bueno, pues, la xifra de de mitjà pagament seguís per baix de 30, aquesta està en 60 dies, l'objectiu és rebaixar-la a, a 30. La petició electrònica podrà fer-ho? Segurament, segurament. A més, emitirem eh, circulars informatives per a tots els responsables que signin factures de que el procediment ha de ser molt més àgil, de que no s'ha poden retindre i que té que agilitzar-se la circulació per a que això 60 dies es rebaixen. Evidentment és un, un tema que mai s'havia treballat en profunditat perquè ningun govern que passa per així sí, el considerava prioritari, el prioritari sempre considera que era el que de la llei d'estabilitat, el de mitjà de pagament. Ara, és este, pues doncs, bueno, incidirem i de la mateixa forma que s'ha regularitzat tot, pues doncs este procediment també el regularitzarem sense sense massa esforç. No? I el bo és que, bueno, que no n'hi ha que adoptar ninguna mesura que afecti el pressupost que, està, bueno, que encara està pendent d'entrar en vigor i de més, que això és important, no? que no va retocar cap de pla. Moltes gràcies. Més preguntes? Sí, volia preguntar, està condicionat el compliment de la morositat i del pla d'ajust que tornem a tindre a aquesta implantació de l'administració electrònica? Eh, detecten les seues paraules i continua parlant de, en futur. M'agradaria que poguera dir-nos aproximadament, ja que això depèn d'aquest nou paràmetre econòmic de compliment del nostre pressupost i de la nostra eh, economia municipal, quan estarà finalment acabada l'administració electrònica, si pot ser Parlament present i no en futur. Bé, eh... Parlem en futur perquè no el tenim encara, però al llarg del 2020 ha que implementar-se, és a dir, en, en octubre del 2020 que estan implementada. No és un procés que se vaig implantar de colp, és a dir, ni haurà una progressió, ni haurà una sèrie de sistemes que s'aniran implementant de manera contínua i progressiva fins que tot això faci un tot. I això ha que ser a octubre del 2020. El conveni individual va ja estar eh, publicat i demés per poder implantar-se i per tant, pues, doncs, bueno, ara ja començarem a, a, a en marxes mòduls que permetisquen que al llarg d'aquest exercici es pugui se puga fer Això. En un condicionant és que no estem en un pla d'ajust, és a dir, el que hem de rendir comptes a l'Ajuntament. Nosaltres tenim un pla econòmic financer que l'aprovarem en setembre, que hem de complir perquè són unes regles que hem de basar-se, però el que hem de fer ara és seguir rendint comptes al, al Ministeri fins que el període de 60 dies baixi per baix de 30. En aquest moment tornarem a deixar de rendir comptes al Ministeri, però no hi ha cap ajust ni si és una una, conforme ha dit l'interventora, unes accions addicionals ni, ni, ni res per l'estil. No? O sigui que al llarg d'aquest exercici, d'aquest 2020, podrem veure com el pressupost va ajustant-se a l'administració electrònica, la gestió també, i e intentant que aquest període mitjà de pagament Eh, o sigui, que aquest període de baixa. No obstant, no obstant antes de que s'implante l'administració electrònica ja anem a emitir circulars per a que eh, la, el procés s'agilisse, no? per intentar baixar-lo no en octubre, que on estigui tot implementat, sinó ja eh, la setmana que ve quan, quan puguen ja eh, que la gent les factures en més, en més brió, no? en, més, en més pressa per a que no sigui aquesta acumulació que per desgràcia doncs, n'hi ha en aquest Ajuntament. Moltes gràcies. Senyor Ventura. Sí, gràcies. Bé, sense entrar massa en, en debat, dir que per part del Grup Popular sí és important l'indicador de morositat. De fet, cada vegada que s'ha donat compte eh, trimestralment d'aquests últims trimestres, sempre fem precisament referència a que l'indicador de morositat eh, s'estava incomplint. Eh, simplement volia preguntar eh, dos qüestions. Per una part, eh, perquè del, el del requeriment del Ministeri fa referència a les xifres a 31 de desembre del 2018. Entonces, volia saber, perquè no, no ho he vist que aparegui en l'informe, volia saber exactament a 31 de 2018 quin era el pla de, de morositat, si disposen d'aquest dato. Eh, I per una altra part, eh, donat que, eh, i això si ho estiguin comentant en la comissió informativa i sí que apareixen en, en l'informe, que precisament un dels problemes eh, que genera que el pla de morositat siga més, més ampli, eh, independentment del que s'ha estat manifestant, és el tema de l'existència de, de les OPEs, de factures eh, que arriben sense que tinguin ja partida pressupostària a, a la que es pugui carregar, és a dir, que s'ha gastat més diners del que estava previst en el pressupost d'eixes partides. Eh, Volguer saber també, en aquest cas, a 31 de desembre del 2018, quina era, eh, si se disposa d'aixa xifra en aquests moments, quina és la xifra a fetge de 31 de 2018 de, del volumen de les factures sense crèdit pressupostari. Moltes gràcies. Eh, bueno, a volumen del 2018. 2018 o 2019, Nacho? ¿no, he no, he preguntat 31 de 2018 perquè el requeriment este que ens fa el Ministeri sí, bueno, és per les xifres... Está, de està, de desembre... la informació que tu eh, planteges està penxada en la web de l'Ajuntament perquè s'han d'anar a compte en el plenari del mes de, no, si no m'equivoque, me febrer o març. Està penjada, que per tant és públic i tal. Eh, mira, tinc que ser subratllat, el, el, les OPEs del 2018, 303.000 euros, 105.000 en 53, dels quals 225.000 passen al... al, al s'incorporen 77.000 al pressupost del 2019 i 225.000 passen com a OPEs en la liquidació del pressupost. Vale? O 303.000. Si ja? és el, la, la xifra d'OPEs de, del, qui li contesta el senyor Ventura el, el període mig que n'hi havia... Crec que potser la, la interventora pot ser La interventora? no, lo busque, lo mirem. no tenim el dato, li passarem, vale, senyor Ventura. Sí, sí que... És una pregunta prou tècnica, si no tenim més papers. No vale, donem per acabat aquest punt i a donar compte. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Bé, el segon punt de l'ordre del dia és... Antes de, antes de començar vull disculpar a la companyera regidora Josefina Zaragoza Naranjo que està en febre en casa i, i no pot vindre. Bé, passem a al l'altre punt que és contracte de gestió de serveis d'abastiment d'aigua i clavegueram, al terme municipal de Silla. Aprovació de l'adjudicació del contracte a favor de l'empresa Aulles de València, S.A. Bé, debuta al... Volia comentar algo al respecte antes de començar a debatir aquest punt, antes de, combatir, antes de començar a debatir aquest punt, he cregut convenient i debut a, a la seva complexitat que n'hi ha, fent un xicotet resumen, però no el vaig a fer amb les propres paraules meues, si no podria ser inclús esgat. Per tant, el que vaig a fer és llegir ni més ni menys el que diu el dictament de la Comissió de la Comissió Informativa, en aquest cas, el que diu la senyora secretària. Quan s'acabi este punt del dictamen, procederem al torn de preguntes, on tots vostès podran fer tantes preguntes com vulguin. 2, 22, 52, 102, totes les preguntes que vulguin. Heu dit que perquè sé que és un punt prou golós, encara que ha vingut ja 12 vegades el que és este a plenari entre 12 vegades el que és la concessió de l'Auia, si no en esta, esta forma pareguda, ha passat per set meses de contractació i està més que debatit aquest punt. No obstant això, jo entenc que en el temps de preguntes tot el món puga fer les preguntes que vulgui. Al mateix temps també es comenta, senyors regidors i regidores, que per favor són preguntes que siguin prou concretes les preguntes, perquè aquí no se contestaran tantes preguntes com vulguem fer perquè torna a repetir que és un punt en el qual pues, doncs, eh, han hagut moltes hores de debat, no ha hagut ninguna modificació substancial fins ara, des de l'últim pleno que va, que va haver, és el mateix punt de l'ordre del dia, però jo sé que vostès tindran alguna pregunta que altra que fer i la derivarem al servei que competa, jurídic, econòmic o polític. Dit això, vaig a començar a llegir el que és el dictamen que ens diu la senyora secretària. Contracte de gestió del servei d'abastiment de d'aigua potable que clavegram, al terme municipal de Silla. Aprovació de l'adjudicació del contracte a favor de l'empresa Aguies de València S.A. Es dona compte del contingut i la motivació de la proposta. Ateses les consideracions següents, 1. El ple l'Ajuntament de Silla en data 13 d'abril del 2010 adjudica a la Societat Mercantil AquaGes Levante la concessió administrativa de la gestió del servei municipal d'abastiment d'aigua potable al terme municipal de Silla, com a conseqüència de l'execució de la sentència número 458/08 del Xuzà contenciós Administratiu número 4 de València. 2. La formalització del contracte es va realitzar en data 29 d'abril del 2010. 3. En data 24 de setembre del 2014, dicta sentència número 744-2014 del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana sala la contenció administrativa secció 5, notificada a l'Ajuntament de Silla el 12 de desembre del 2014, per la qual es desestima el recurs d'apel·lació interposat per la mercantil Aquagest-Levante contra la sentència número 72 barra 2012 de 13 de febrer del 2012 dictada pel Justrat Contenciós Administratiu número 1 de València. Aquesta sentència estima el recurs contenciós administratiu interposat per Aguas de València S.A. contra l'acord del ple municipal de data 13 d'abril del 2010, per la qual s'adjudica el contracte de prestació del servei de subinistrament d'aigua potable al terme municipal de Silla la Mercantil a Quajés levante acte que s'anul·la per ser contrari a dret, En concreta, que esta sentencia señala el siguiente Subraya. La aplicación de la anterior doctrina conlleva la estimación del recurso sin poder acordarse la adjudicación del concurso a la recurrente al exceder de la competencia del juzgado. Acordándose la retroacción del procedimiento al momento de valoración para que pueda ser objeto de valoración los aspectos medioambientales de las ofertas. Causa, causa esta que motivó la solicitud del informe técnico municipal de medio ambiente por parte de la Alcaldía. Cuatro. Per decret 1451 de desembre d'alcaldia de resol iniciar el procediment tendent a donar compliment de la sentència número 72 barra 2012, de 13 de febrer de 2012, dictada pel Jusual del Contenciós Administratiu número 1 de València, en procediment ordinari relativa a l'adjudicació del Servei Municipal de Subvistrament d'Auia Plotable, al terme municipal de Silla, de data 13 d'abril del 2010, impulsant els tràmits necessaris perquè el ple municipal i puga resoldre i entre aquests tràmits es troba el requeriment a la mercantil hidràqua perquè aporte a la major brevetat possible proposta de liquidació del contracte i la convocatòria de la mesa de contractació permanent que es cita per al 12 de gener del 2015. A l'efecte de procedir a l'estudi i la valoració de la sentència del 13 de febrer del 2012 dictada pel Xuxuà Contenciós Administratiu número 1 de València en quant a la seva execució per part de la mesa i amb tal d'assenyalar els aspectes i tràmits que es consideren necessaris i oportuns realitzar. Quinta, en data 12 de gener del 2015, es reuneix a la mesa de contractació en la qual es dona a l'informe realitzat per la secretària accidental del data 12 de gener, en el qual es conclou que la nulitat acordada per la sentència en els termes que s'indica comporta la tramitació de dos procediments, el de la liquidació del contracte i el d'adjudicació en corresponga que la mesa en contractació convocada es situa en el moment d'avaluació dels aspectes mediambientals i per a finalitat acordada en la sentència. Una vegada valorat els aspectes mediambientals, la mesa en contractació elevarà proposta d'acord al ple municipal òrgan competent per a, la qual, per a la seva adjudicació. Finalment, la mesa conclou que realitzarà una pròxima mesa de contractació per a elevar presa proposta d'adjudicació. 6. En data 7 de febrer del 2015, reunís la mesa de contractació en la qual s'acorda elevar proposta d'adjudicació al ple de la Corporació Serveis Municipals de Subinstrument d'Auia Potable i claver al terme municipal de Silla a favor de la mercantil Aguas de València. El ple de la, de la corporació en sessió celebrada el 24 de febrer del 2015 acorda deixar damunt la taula el punt número 3 denominat Servei Municipal de Subministrament d'Àuia. De 13 de febrer 2012, el context, del 2012, xusgat del, del xusgat del contenciós administratiu número de València. Proposta d'acord en el que s'aprova. Se proposava, primer, requerir a l'empresa Aguas de València, prèviament a l'adjudicació del contracte, Servei Municipal d'Abastiment d'Aula Potable, Clavé Gram, al terme municipal de Silla, perquè dins del termini de 15 dies hàbils comptadors des de la recepció d'aquest requeriment, presenta la documentació justificativa de trobar-se al corrent en el compliment de les seves obligacions tributàries i amb la seguretat social. Això com justificar d'haver constituït la garantia definitiva establerta al ple de clàusules administratives particulars. Segon, aprovar la declaració en la Junta de Govern Local de l'aprovació de l'adjudicació definitiva de contracte Servei Municipal d'Abastiment d'Aguia Potable al terme municipal de Silla, sempre i quan Aguas de València presenten temps i forma tota la documentació requerida a l'apartat anterior i reunisca els requisits que s'exigissin. Tercer, traslladar aquest acord als interessats a l'àrea econòmica i financera als efectes oportuns. 7. El ple d d de l'Ajuntament de data 31 del març del 2015 acorda desestimar la proposta d'acord següent. Primer, requerir a l'empresa Aguas de València, prèviament l'adjudicació del contracte, servei municipal d'abastiment, al terme municipal de Silla, perquè dins del termini de 15 dies hàbils, comptadors de la recepció d'aquest requeriment, presenta documentació justificativa de trobar-se al corrent en el compliment de les seues obligacions tributàries i a la seguretat social així com justificar d'haver constituït la garantia definitiva establerta al ple de clàusules administratives particulars. Segon, aprovar la delegació de la Junta de Govern Local de l'aprovació de l'adjudicació definitiva de contracte de serveis municipal d'abastiment d'Auia al terme municipal de Silla sempre i quan Tauies de València presenten en temps i forma de tota la documentació requerida a l'apartat anterior reunir-se els requisits que s'exigissin. Vuitè, L'acord de la Junta de Govern Local de data 18 de setembre de desembre de 2015 que respecta la gestió del servei municipal de subvistament d'aigua la clavegueram al terme municipal de Silla i l'execució de la sentència número 744-2014 del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ordena les actuacions següents. Procedir a l'estudi i valoració de la situació contingut d'explecs de condicions que haurien de regir a contracte a formalitzar especialment la viabilitat de la seva aplicació en aquests moments, 10 anys més tard de la seva redacció i aprovació, a una realitat que aquest municipi que presenta importants canvis respecte a la filosofia que replegaven aquells plecs. Segon procedir a l'estudi i valoració de la forma de gestió més idònea i adequada d'aquest servei al municipi de Silla, els beneficis i avantatges que una forma de gestió directa suposaren a una major, una millor gestió d'un servei tan essencial per a la població com és aquest. Tercer, requerir de serveis tècnics municipals que emeten informe al respecte del disposat a l'apartat primer en el termini de 30 dies hàbils i en el seu cas del disposat a l'apartat segon. Quart, iniciar expedient de contratació de serveis, en el seu cas, per a l'estudi i anàlisi de l'estudi que fa referència a l'apartat segon. Nou, la interventora municipal en data 3 d'agost de 2016 i, a més, informe. 10. La Junta de Govern local de, de, de data de 5 d'agost del 2007 se acorda adjudicar el contracte menor de serveis de viabilitat de les distintes formes de gestió directa al servei de subvistament d'Auia i a Clavegram, així com la memòria justificativa del canvi de gestió a l'empresa PW Advisor en Capital Derbis. 11. L'empresa en data 8 de desembre del 2017 presenta la memòria justificativa pel canvi de la forma de gestió de, del servei de l'àvia que la del municipi de Silla de concessió a gestió directa a través d'una societat mercantil local. 11. L'empresa... PV Doral en data 8 de setembre de setembre del 2010 presenta la memòria justificativa del canvi de la forma de gestió de servei de l'AUE, Clave del municipi de Silla de concessió a gestió directa a través d'una societat mercantil laboral. 12. La secretaria general i interventora municipal en data 18 de gener del 2010 a 21 de març de 2010 a 24 de maig de 2010 15 de gener del 2018 i anem informe jurídic. 13. L'enginyeria tècnica municipal en data 7 de juny de 2018 a MTS informe. La secretària general i la interventora municipal en data 14 de juny de 2018 i emet informe jurídic. 15. Electrònicament, Hidraqua presenta en data 9 de juny de 2018 escrit presentant unes al·legacions. 16. La secretària general i la interventora municipal en data 26 de juny de 2018 i ha emès informe. Des de procedir, procediment ordinari número 532 barra 2018 en el xuclar contenciós administratiu número 3 de València interposat per l'Auies de València S.A. contra Ajuntament de Silla. Fonaments, resulta Constitució Espanyola, o bueno, totes amb el vote, que és un segon, la competència per a resoldre en relació, fonament, la competència resoldre en relació a aquesta contractació, com correspon al ple de l'Ajuntament de Silla, per majoria absoluta. La Comissió Informativa, amb els vots següents, set vots a favor, set del PSOE, 1 en contra, d'Esquerra Unida i tres abstencions, dos del PP i un de compromís, emiten direct dictament favorable a l'adopció per part del ple del sever acord. Primer, adjudicar el contracte de serveis de serveis el contracte de la gestió del servei municipal d'abastiment d'aigua potable que veguem al Tren Municipal de Silla a favor de l'empresa Aguas de València. Segon, que per l'empresa adjudicatària se podria presentar la documentació següent, declaració responsable, de documentació justificada, etc, etc. Tercer, procedir a formalitzar el preceptiu contracte en el termini de 30 dies a comptar des de l'endemà de la notificació del present acord. Quart, notificar el present acord a les empreses licitadores a l'àrea d'intervenció, a l'àrea de contractació, a l'àrea del territori urbanístic, etc. Cinquè, publicar la present adjudicació al boletí oficial de la província de València. Bé, Sé que ha sigut llarg, hauran sigut deu minuts, però era necessari, com a mínim, llegir el dictamen, que és un, més o menys el resum o el cronograma del que ha sigut això assista des del 2010 al 2020, però eh, això arrastra del 2004, que va ser el primer ple que es va celebrar al respecte. Acabat el de llegir el dictamen, passem a les preguntes. Senyor regidor. Eh, señor alcalde, nosotros atendiendo su petición haremos preguntas muy concretas y nos gustaría también pues, que se nos contestasen también. Eh, las vamos a hacer una a una y que se nos vayan contestando mejor. Entiendo que sería lo ideal. Entiendo que sería lo ideal, pero lo que no quiero es crear debate. Porque luego tenemos el turno. Me parece perfecto. Tú se pregunte, se le contestará. Vale. Y luego en el turno de la intervención, pues ya hará su intervención. A mí me parece perfecto que se pregunte y que se responda y que no hagamos como siempre, que hagamos todas las preguntas y luego se respondan todas. Una a una, por favor. Personal a su rogar. Déjeme que beba agua. Sí. Mire, es una, es, una, es una de las cosas que se lo estaba comentando antes a mis compañeros. Creo que todo lo que va aquí es de lo que más me importa. Es qué pasará el día después de cuando, se, cuando el contrato este pase a manos de quien por siete veces lo dicen las mesas y que por ocho veces lo dicen los servicios técnicos de la casa y por dos veces eh, los jueces. Yo le digo que yo no me puedo reunir todavía con la empresa porque eso... Yo creo que sería otra cosa. Por lo tanto, yo me he mantenido al margen de reuniones, tanto con una empresa como por otra. A fecha de hoy no me he reunido ni con una empresa ni con otra, porque eso sería prevaricar. Y yo no voy a prevaricar ni voy a hablar con nadie sin antes dar el contrato, porque a lo mejor mis compañeros votan en contra y esto no se va a la empresa. Por lo tanto, lo que quiero decir es que primero el uno, luego el dos. Le digo y le aseguro que es una de las cosas que me quita el sueño. Y lo que le digo es que voy a luchar, como siempre he hecho, Creo que no va a haber ningún problema en que toda la, todo el personal que esté trabajando ahora para Hidraqua y que esté en nuestras instalaciones se subrogue a Aguas de Valencia, por supuesto, si el personal quiere también. Tampoco le vamos a obligar. Pero yo creo que no habrá ningún problema. En las conversaciones que tuvimos, creo que recordar en el año 2000, 2014... En 2014, que ya tuvimos conversaciones previas a las votaciones con. cuando el Partido Popular llevó este mismo punto al Pleno, estuvimos hablando con el. creo que se llama Dionisio, que era el gerente, o no sé, de la empresa esta, porque la verdad es que no, no, no me preocupo mucho de hablar con esta gente. Y una de las cosas que le comenté en aquel tiempo era este. Y en aquel momento, en aquel momento lo que me dijo lo que me dijo es que sí, que estaría dispuesto. Eran las conversaciones previas que teníamos con, con todas las empresas, porque yo estaba preocupado eh, como miembro de la oposición. En estos momentos ya le digo que desde hace cinco años yo no me he reunido con nadie porque estoy en otra situación ahora y lo que no quiero yo es pues eso. Malos entendidos Bien. Yo sí que le pediría, como nos hacemos debate, que si no lo sabe no. Vale, y así mejor luego la, me gustaría sí, un matiz, o sea, independientemente de que usted le reconozco que no se reúna con las diferentes empresas porque estamos en un proceso de licitación pero entiendo que internamente tenemos los servicios jurídicos y económicos para también un poco marcar la luz de por dónde podría ir vale entonces, le vuelvo a pre ahora le pregunto sobre si tenemos una estimación de lo que va a ser la liquidación del contrato. En este caso, entiendo que debe a ser a fecha 31 de diciembre de 2019 o bien 31 de enero de 2020, pero si tenemos una previsión de esa liquidación. Voy a ser breve. Exactamente le digo lo mismo. Es decir, si sí es verdad que eh, está siempre pica el gusanillo, no, de decir, coño, y, y la liquidación cuál será, entonces con una simple regla de tres, pues más o menos aproximadamente sí que le puedo decir lo que va a ser, pero no son datos empíricos basados en ningún eh, en ningún en ningún papel, en ningún informe. Yo calculo y lo digo aquí, no tengo, a lo mejor me, me precipito en decirlo, creo que es alrededor de unos 400-500 mil euros lo que lo que podremos tener como canon finalista después de la regularización de la liquidación. Pero vuelvo a repetir, ¿eh? no me lo tome usted la palabra, sino se lo digo como un político curioso que ha hecho mis números porque realmente esos números no se pueden hacer hasta que no esté todo liquidado. Eso es en base a la liquidación que se hizo en el año 2015, como usted bien sabe. La siguiente pregunta sería... Evidentemente, nosotros vamos a recibir un canon de 5 millones aproximadamente de la nueva adjudicataria de Aguas de Valencia y me gustaría saber eso cómo va a computar en el ayuntamiento, porque nosotros entendemos que eso va a computar como deuda y rompe principalmente eh, todos los parámetros que veníamos hasta la fecha. En Señora interventora. Vale. Eso es que eh, falta comentarlo con el órgano de tutela, porque sí que… Hay, esa, eh, hay alguna consulta que va en esa dirección, que es un avance de, de un canon que se tiene que devengar en el futuro, porque es un canon que se tiene que devengar año a año, y en principio sí, pero bueno, es una cuestión que también se tiene que abordar ahora, en el momento que, que se produzca. Señor sí, Mateo. Parece esto un control ¿eh? La, en las cortes. ¿eh? La última pregunta. Y por la última, que yo creo que es la que también preocupa a todos los ciudadanos de Silla, es saber qué tarifas son las que se van a aplicar a partir del día siguiente del día 1 después de la firma del contrato. Le respondo con las mismas, Le respondo exactamente igual que las anteriores, es decir, si nos cogemos a lo que son las bases del contrato y nos tenemos que retrotraer a los inicios, pues teóricamente ya, vuelvo a repetirle, ¿eh? no, me, no me la coja no me coja la palabra tal cual, pero uh, si usted hace 15 años nos tenemos que retrotraer a esas bases y luego el IPC todos los años se va incrementando en X, os pues calculo que el precio del agua será exactamente el mismo que tenemos ahora aproximadamente. Lo que ocurre, y es lo que yo estaba comentando con la interventora, es que es verdad que si usted ve el, el recibo del agua, el recibo del agua llevan un, lleva un apartado que ponen canon fixe. Ese canon fixe que es alrededor de entre 2 euros y 58 euros aproximadamente según el establecimiento y según el gasto en eh, una casa normal para que ustedes se hagan una idea, en mi casa son 3 euros aproximadamente. ¿no? Ese canon que es trimestral, eso son las amortizaciones de las inversiones que se han realizado en, hidráulicamente en la población. Claro, al hacer la regularización de la liquidación eso se tiene que devolver, por lo tanto ese dinero teóricamente tiene que desaparecer. Por lo tanto, me puedo atrever a decirle que va a ser más barata. Va, voy a decirle que como mínimo igual. Y si podemos que sea más barata, vamos. No lo pongan, no lo pongan duda. Que la intención será que sea más barata. Ese es mi, mi objetivo. Señor Sánchez. Señor Ventura. Sí. Eh... Bueno, la verdad es que el portaveu de Esquerra unida. s'ha anticipat en algunes de les preguntes que vosaltres anàvem a fer, com és jo, xic i, i, normal. A més a més, algunes d'aquestes qüestions se varen plantejar per part nostra en la comissió informativa. Eh, comence per esta última, respecte a les tarifes, que jo crec que efectivament eh, és el que més va a preocupar en principi al, al veïnat, perquè és el que els afecta directament quan tenen que pagar el rebut trimestral. Eh, I la pregunta era precisament aquesta, eh, i si te, disposem d'algun informe en, l'Ajuntament, que s'ha analitzat eh, quines van a ser les tarifes que, que van a pagar els, els veïns a, a partir de l'adjudicació d'aquest contracte. Sí, senyor Ventura, i s'hauria ja de contestar la interventora. Els informes es fan els tècnics. Senyor interventora. No s'ha hecho informe al respecto. No hi ha informe sobre el de les tarifes. Vale eh, n'hi ha algun informe que hagi, encara que siga de manera estimativa, perquè ja sabem que el contracte s'ha de finalitzar eh, i per tant fer la liquidació, però de manera estima, encara que siga de manera estimativa, quin va ser l'import de la liquidació que n'hi ha que pagar-li a l'empresa que ara està prestant el servei com a resolució del contracte? Com vostè m'està preguntant a PAMS, i la contesta jo antes al senyor regidor d'Esquerra Unida, estem parlant que, mire, de memòria li dic que la primera... De memòria no, li ho vaig a dir exactament. Perquè es faig una idea, l'empresa actual, en l'any 2005, l'ingrés que ens va fer per el Canon van ser 4.141.691 euros. Això és el que ens va fer en l'any 2005. Vostè sap que en l'any 2010 tinguem que fer altra revisió, tinguem que ampliar la 25 i per això cinc anys ens vam fer un ingrés. En el 2010 ens vam fer un ingrés de 1.500.000 euros. És a dir, aquesta empresa a data d'avui li ha donat al Paule de Silla, que vostè crec que va ser regidor de l'etapa del 2003 al 2007, és així, en aquesta etapa vostè també va tindre aquest ingrés, pues en, eixa, en, est, en, eixos cinc, en eixos cinc anys l'Ajuntament de Silla va rebre 5 milions, 5 milions i 6.000 mil euros que es gastaren els equips que n'hi havia en tot allò que creien convenient en aquell, en aquell moment. A eixos diners n'hi ha que fer xirli també, que és lo que di abans, que és un milió i pico que n'hi ha invertit baix de terra, que són les inversions que han fet. Per lo tant, a PAMS, estem parlant que són 6 milions i mig aproximadament el que aquesta empresa li donat a vostè, però clar, com han passat els anys i ja han anat pagant i ja l'han anat amortitzant, més o menys ve a vindre entre 400 o 600 mil euros el que positivament mos aixirà a Silla. Ja. Torna a repetir, a PAMS, eh? A PAMS. Segons, fent una regla de tres respecte a lo del 2015. Si em permet la repregunta, o sea, però n'hi ha un informe que diga que són 400 o 500 mil euros? No. Nacho, T'acaba de dir, la senyora interventora, que no tenim ningú informe. No, la interventora ha dit, dir, jo acabo de dir-li antes al senyor Ventura, al senyor d'Esquerra Unida, que és el que jo bonament he pogut fer com a polític, perquè jo no tinc ningú informe tècnic. No... Respecte al personal, n'hi ha algun informe eh, intern de l'Ajuntament, per exemple, de, de recursos humans... Respecte a què va passar en el personal de de la empresa, señora secretària? No, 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 hi ningú informe. És. Yes. I fi, i finalment, eh efectivament la nova empresa adjudicatària tindrà que pagar un un canon, el canon fixe i, i també el canon variable. Eh, la pregunta seria en este cas si eh vostè com a alcalde i el seu equip de govern es comprometen a que aquest cànon vagi destinat en primer lloc a pagar la liquidació que presumiblement eixirà a favor de l'empresa actualment adjudicatària i en el cas que n'hi haguera algun excedent eh, si es comprometen a destinar aquests recursos a la millora de la xarxa d'abastiment d'aigua potable i en el seu cas també a obres per a la millora de les pluvials. Home, deixem que faig el mateix que va fer vostè que és veure el que li fa falta al poble i invertir en el poble. Deixant que faig el mateix que va fer vostè quan estava governant i va rebre els 5 milions d'euros. Mirarem el que li fa falta al poble i si li fa falta alguna cosa més important que mirar les xarxes, ho invertirem en xarxes. La veritat és que els diners es invertiran en el que li faci falta al poble. d'acord? Li vaig a ser més clar encara. Vostè, si s'haver llegit les bases, sap que l'empresa concessionara, eh, si no passa res de demà, serà Aulles de València, percontracte en les bases que mostré que ingresar cuatro ingresar no tenían cuatro millones de euros cuatro millones de euros para invertir en les chaches de silla que esté que fer un pla director en el cual este ni dirán en que hemos gastado en esos 4 millones de euros y que en 15 años se amortizarán allá en les bases pero tanto dice mis yo pues a lo millón por pues, femel poliesportivo que tanta falta fa a atoches vestuaris como vos usted en moltes vegades o el techá de la pista de patinache. o tot allò que realment siga necessari i que tanta necessitat tenen nostres veïns i veïnes. I si tenim que enterrar 4 milions d'euros, doncs pues seran els 4 milions d'euros que fiquen les bases. Vale, moltes gràcies. Passem a altra intervenció. Senyor Ventura, ai, senyor... li dic Ventura, eh, massa vegades. Senyor, senyor Mateo. No, passa Mateos, Mateos, que se lo rectifico sempre, però no m'ha fet Bien, pues después de tantos plenos que hemos tenido para hoy tratar el tema del agua, pues una vez más viene un punto donde parece que por la insistencia una y otra vez, pues finalmente hoy no habrá ningún problema para que la adjudicación salga hacia la propuesta que trae aquí el Pleno. Nosotros realmente lamentamos que esta propuesta se traiga aquí y como se ha evidenciado, sin trabajar puntos que nosotros consideramos que son importantes y fundamentales para tener claro que realmente con esta adjudicación hoy estamos realmente del lado del interés general de este municipio. Nosotros, evidentemente, podremos o no compartir, pero, los vamos a re ir, podremos no compartir, pero respetamos los informes jurídicos, los informes económicos que se hayan podido realizar pero nosotros, señor alcalde, esperábamos que hoy, a este punto que trae usted aquí, que el punto que usted trae hoy aquí viniese algo más trabajado que simplemente leernos la propuesta de la propia comisión en este caso de territorio. por qué? porque, evidentemente, usted viene con un informe jurídico, viene con un informe económico. pero detrás de esta decisión hay personas, están nuestros vecinos, y, evidentemente, Usted no puede tener la certeza del cien cien de cuál va a ser el resultado de cada una de las preguntas que nosotros le hemos planteado, pero evidentemente vendría con una mayor seguridad jurídica, igual que lo ha hecho para intentar traer esta adjudicación. Pues también si lo hubiese hecho para saber qué personal es el que a la empresa le va a tocar subrogar porque una cosa es el personal que podamos tener en los pliegos, pero otra cosa son los derechos que se hayan podido ir generando durante todo este tiempo. También nos preocupa que no vengamos con un estudio claro de lo que este ayuntamiento defiende ante el juez de la liquidación que realmente entiende que le corresponde pagar a la empresa. Y no creo que sea de recibo venir aquí con una simple regla de tres, porque nos estamos jugando mucho dinero. Nos estamos jugando mucho dinero porque también sabemos que la empresa tiene recurrido en primera lo que fue la sentencia en primera instancia y el resultado económico para este ayuntamiento podría ser desastroso. También preguntábamos por cómo el órgano de tutela iba a interpretar este préstamo encubierto que se le hace realmente a los ayuntamientos cuando se le promete un determinado canon, porque a nosotros nos preocupa, evidentemente que este ayuntamiento quedará condenado a estar con la espada de Damocle, con el plan de ajuste, porque evidentemente empezaremos a no cumplir el ratio de deuda que nos exige la ley de estabilidad presupuestaria. Y eso hará que el plan de ajuste sea de aplicación hasta el 31 de diciembre de 2021. Y evidentemente venimos aquí sin saber claramente si esa deuda va a computar o no va a computar. Y cómo no, pues nos preocupan las tarifas, porque tenemos un pliego que fue elaborado en el 2004, adjudicado en el 2005, en el, la primera adjudicación, y vamos a tener que estar trabajando durante 25 años con unos pliegos completamente obsoletos en la propia operativa de un servicio hoy que no tiene nada que ver con cómo se definía en el 2004. Un servicio que realmente... Realmente, señor alcalde, no se corresponde con la realidad y las necesidades que este municipio como tal puede tener. Y nosotros se lo lanzábamos en los anteriores plenos. Usted tenía la posibilidad de hacer la consulta al Consejo Jurídico Consultivo y usted como alcalde se negó. Usted, señor alcalde, tenía la obligación también... Aparte de hacer referencia a los informes jurídicos y económicos, hacer referencia a todas las preguntas que nosotros le hemos hecho, que las usted hubiese venido aquí con todos esos temas aquí trabajados, porque estamos hablando de un derecho humano reconocido en la propia Asamblea de Naciones Unidas, un derecho que una vez más volverá a ser mercantilizado y al final, aquí, como usted ha dicho y ha saltado la liebre, su preocupación. Es saber si voy a tener 400 o 500 mil euros para poder mejorar las instalaciones deportivas. Nosotros no, vamos, no discutimos que las instalaciones deportivas sean necesarias a su remodelación, pero lo que no vamos a permitir es que eso sea a costa del recibo del agua de nuestros vecinos, porque el recibo del agua tiene un carácter finalista. Y ese carácter finalista le obliga a usted políticamente, le obliga a usted, señor alcalde, políticamente, a estar mejorando las infraestructuras de nuestro municipio. Porque si no, usted volverá a cometer el mismo error que el resto de veces que se ha producido esta adjudicación: que será pensar en el corto plazo de sus cuatro años sin importarle lo que el servicio, cómo pueda quedar el servicio para los próximos 25 años. Posiblemente a lo mejor usted sea capaz de negociar que las tarifas en el primero o en el segundo año puedan contenerse a las tarifas que tienen actualmente nuestros vecinos. Pero el problema será cuando pase el tercero, el cuarto y el quinto año. El problema será cuando empecemos a analizar el recibo del agua y veamos que hay conceptos que se tenían que haber eliminado por no existir una amortización de infraestructuras. Y empecemos a ver nuevos conceptos que harán que el recibo del agua a la larga termine incrementándose. Y lo peor de todo es que será sin tener en cuenta que es un derecho básico para nuestro municipio. Muchas gracias, señor Bánchez. Un derecho al que usted realmente lo acaba dos días. Muchas gracias. Sí, señora Sánchez. Sí. Bona nit, companys i companys. Bona nit als veïns i veïnes que ens acompanyen. Si sí, ja arrossega un problema judicial i econòmic ja quasi històric en la contractació del servei de subministrament de les aigües potables i del sanejament, tot arran de decisions arbitràries de determinats grups polítics i de regidors puntuals que, votant els informes tècnics, doncs van alçar la mà en aquest mateix plenari a favor de l'empresa valorada en un segon lloc. D'aquest problema judicial i també ara econòmic, compromís i abans el bloc, no en som responsables. Ho torno a dir. Nosaltres mai hem votat en contra dels informes tècnics. La proposta millor valorada en la mesa de contractació en el concurs que va tindre lloc en 2004 va rebre primerament el vot... Eh, a favor del PSOE, d'Esquerra Unida i d'Unió Valenciana. I després, en 2010, l'actual adjudicatària també va rebre el vot del PSOE i del transfuga del PP. Compromís mai ha entrat en aquests xocs i sempre ha votat a favor dels informes tècnics. Això, evidentment, va obrir un procediment judicial en el que avui pues, se tancarà possiblement un expedient i se n'obrirà un altre. Un, procedi un procediment judicial que va acabar en, la, en una sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana en el qual li donava la raó a l'empresa millor valorada. Miren, a compromís no tenim cap interès en una empresa ni en altra. El que volem és que si la mesa de contractació tècnica ens assessora i valora positivament eh, en un concurs a una empresa i la puntua, doncs pues que evidentment hi s'havia de ser eh, la proposta dictaminada per els tècnics que els polítics tenien que haver votat en totes les ocasions que el tema de l'adjudicació de les aigües eh, va vindre a aquest plenari. Nosaltres sempre hem sigut rigorosos i coherents, sempre hem el nostre vot, sempre amb els informes tècnics per davant, per a que mai se'ns poguera dir que teníem cap interès en aquest tema. Sí que és cert que també van en vore positiva la via d'estudiar la municipalització del servei de l'aigua. Van votar a favor de que s'estudiara. Considerem que amb els informes favorables de serveis tècnics municipals podia haver sigut una bona opció, possiblement la millor opció, però com que tampoc hi ha informes favorables per a poder municipalitzar aquest servei, doncs pues, eh, considerem que toca avui pues, tancar aquest expedient que porta des de l'any 2004 pues, eh, passant per aquest plenari, per les meses de contractació i sobre la que recau ja una sentència en ferm que caldria haver complit en l'any 2015. Eh, per el moment, eh, me limitaré a dir que nosaltres votarem a favor eh, d'aquest punt eh, per els motius que ja he dit, per coherència, per rigor i perquè hem de fer el els informes tècnics Varem valorar en 2004 amb el vot del nostre alcalde Josep Pitarca a favor per adjudicar a l'empresa millor valorada pels tècnics. També en 2010 quan el nostre regidor Josep Merero vota a favor a, la, a favor de l'empresa millor valorada pels tècnics i també avui jo com a portaveu de compromís donada la impossibilitat de poder municipalitzar el servei de l'aigua potable del nostre municipi doncs votaré a favor d'allò que diuen els informes tècnics. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyora Ventura. Sí, gràcies. En primer lloc, dir-li que jo em llegeix eh, els punts que van al, al, ple, al, al ple. No sé si vostè fa el mateix i crec que fa poc hem tingut un cas on vostè no, no es va llegir el punt que anava al ple. En segon lloc, dir-li que... Eh, mire, en este, en este punt... Eh, i com ja, i com ja li he preguntat i donat que m'han contestat que no hi ha informes, crec que és un, una debilitat d'aquest de, punt quan vostès el presenten. Eh, deuria d'haver un informe sobre què va passar en les tarifes i que efectivament saber en aquest moment si els veïns van a tindre que pagar més o van a pagar el mateix que estan pagant en aquests moments. Deuria d'haver també un informe respecte de eh, la liquidació. Que va, una estimació de lo que va a suposar la liquidació de, de, del, del contracte. I hauria també de ver un informe respecte a què és el que va passar eh, el, el personal. I així mateix antenent que també d hauria d'haver un compromís per part de l'equip de govern en què se van a gastar eh, i se canen. Però miren, estem davant d'un punt eh, molt important ja que estem parlant de l'adjudicació del servei de, de subministre d'àvia i, i de bastiment d'àvia pels propers 25 anys. Un assunt important i complex que du molts anys eh, pendent de, de resoldre. Des de l'any 2005 i ja han passat eh, 15 anys que es va adjudicar aquest servici a, a una empresa. Alguns partits, entre altres el Partit Socialista, varen, fer, varen decidir no fer cas a la mesa de contractació i no fer cas als informes dels tècnics. Una mesa de contractació formada fonamentalment per tècnics de l'Ajuntament i de fora de l'Ajuntament, però que coneixien el tema de, de, les pluvials. Per tant, una mesa que tenint en compte els criteris tècnics varen fer una proposta d'adjudicació, com no pot ser d'una altra manera, a l'empresa que consideraven que havien presentat la millor oferta. Però posteriorment, el ple de l'Ajuntament, al igual que estem avui ací, però en aquells moments apartant-se de lo que havia dit la mesa de contractació, van aprovar que fos una altra empresa la que se li adjudicara el contracte. Una vegada va ser per una esmena presentada en el mateix ple. Una altra vegada va ser per un informe sol·licitat per aquell moment l'alcalde del Partit Socialista a un tècnic que no formava part de la mesa de contractació, votant-se tota la normativa. Clar, evidentment, després, en el temps, han, han vingut les sentències judicials en les que eh, aquestes adjudicacions que s'havien fet, les sentències judicials les tombaven. I diguem que es tenia que finalitzar el procés tenint en compte el criteri de la mesa de contractació. Ja en 2015, i darrere de l'última sentència, ja amb el govern del Partit Popular, es va intentar finalitzar el procés d'adjudicació, seguint el cas a la mesa de contractació. Però el Partit Socialista, en aquest cas, no va actuar de manera responsable i va votar en contra. I d'aquesta manera, al no obtindre la majoria absoluta necessària, no es pogués finalitzar el procés de negociació. Després, vostès ja en la passada legislatura volgueren estudiar altres possibilitats i es passaren més de tres anys estudiant i analitzant, probablement per les discrepàncies que tenien eh, dins de l'equip de govern. Per al final arribar a la conclusió que hi havia que finalitzar el procés d'adjudicació, però una conclusió que efectivament no era unànim de l'equip de govern i tampoc van ser capaços d'obtenir la majoria suficient per a finalitzar el procés. Ja en aquesta legislatura, acabe 10 segons, sempre eh, vostès no han presentat, o sigui, d'alguna manera és estrany que hagin necessitat més de sis mesos quan era una cosa que en principi tenien clara per a tornar a presentar. Moltes gràcies, senyora Ventura. Sí, bé, doncs, pues, començant per el que vostè diu, efectivament, el que li parla, que era alcalde de la decisió de passada, és el que du este punt en juliol del 2018, efectivament, el duc jo, duc el punt perquè dic ja estarà bé, tant d'estudi, tant d'informe, perquè així n'hi ha que, com el senyor Valentín Mateo, que ell, entre informes, estudis i papeleos, pues, van passant els anys, va passant el temps, i això és el que, el que interessa. Però, sin embargo, perquè el, el, el germen de tot això, per què estem així? Pues perquè els polítics han volgut fer de tècnics. I això és la pura realitat perquè estem avui així. Senyor Ventura, i senyor Valentín Mateos, i senyora Raquel Sánchez, perquè els tècnics volgueren xuar, perquè els polítics volgueren xuar a ser tècnics com si fos sol la casa de la senyorita Pepis. Perquè tenim en el 2005, en la primera mesa de negociació, com vostè estava dient, senyor Ventura, en el 2005, en la primera mesa de negociació, els tècnics competents, els arquitectes i els enginyers, li van donar que la presa més viable pel poble de Silla en el 2005 La empresa que era viable, la que mejor defensaba los intereses, la que mejor oferta morfea, Lidia Navíes de Valencia. Y ni no a un político ni no a un politique que divo. Ojo al dato, ¿eh? Resultan que según el pliego de condiciones podrán solicitar informes técnicos, consideran que ese informes de mesos técnicos de naturaleza técnica consideran que el rechidor del grupo de Escarra unida, ojo, era la rechidora de Escarra unida en el 2005. Respecten la opinión. tècnics que han elaborat, ella diu que respectava l'opinió dels tècnics que havien elaborat les apreciacions tècniques, però que no obstant això, a aquestes apreciacions tècniques se tenien que afegir l'avaluació d'aquells aspectes de les ofertes que per les seus elevades connotacions sociològiques no podien ser qualificades pels informes tècnics. Un polític diu, el que diuen és tècnic no val, que així n'hi ha tres connotacions, i me firma un informe, i firma un informe, un polític en aquella època, me firma un informe i en la seva decisió tomba una mesa de contractació. I per això estem a Per això estem a poble de Silla. Perquè si això no haguera ocorrit aquest dia, senyor Ventura, i vostè ho sap que el que estava dient, estaríem debatint altra cosa. Estaríem debatint altra cosa. La concessió s'haurà donat, com va dir la mesa de contractació, a Ulls de València, haurem votat a Ulls de València, i ja durien 15 anys de contracte. 15. I ara, per culpa d'una casicada anem a firmar 25 anys més. I què és el que estem duent nosaltres així? Ni més ni menys, dos sentències judicials, set informes de tècnics. És el que estem duent així. Senyor alcalde, en novembre del 2018 li va posar un requeriment a de València per inactivitat. O espavila o denunciem a l'Ajuntament. Ah, paga, pueblo jo som més xulo que ningú i vaig a deixar-ho damunt de la taula al punt, com vostè dia, senyor Ventura, anem a deixar-lo mig any més, no? Hasta que vinga la sentència i el poble de Silla tinga que pagar per inactivitat. Pues per això mateix el que li estic dient a vostès, senyors regidors i regidores, que el que estem fent així és ficar ordre d'una vegada per totes en 15 anys a lo que es va fer en el any 2005, és el que estem fent, però no perquè ho diu aquest equip polític, aquest grup polític, o com estava dient la senyora de compromís, perquè este que li parla té la, costum, la mala costum, que jo crec que és bona, que és fer als informes tècnics i a les sentències del Tribunal Superior de Justícia. Ni més ni menys. I això és el que estem dient avui així. Fer cas a lo que diuen les sentències de xutxes, fer cas a lo que diuen els informes de la senyora secretària i la senyora interventora. Senyor Mateo? Sí, señor alcalde. Las sentencias del Tribunal de Justicia a la fecha de hoy las hemos cumplido todos. Por tanto, aquí no hay ningún miembro en esta corporación que no haya cumplido ninguna de las sentencias. Es más, a veces se quería hacer una interpretación más allá, interpretando que la sentencia decía que había que adjudicar aguas de Valencia y, como muy bien usted ha leído la propia comisión, decía que no correspondía a las competencias del juez decir... Quién era el que le correspondía a la adjudicación. Por tanto, a veces, muchas veces, el problema ha sido la interpretación que hemos hecho de las sentencias. Mire, nosotros estamos convencidos que, por desgracia, nos volveremos a ver en este órgano otra vez con, un, con la misma problemática con el tema del agua. Porque este tema no se va a finalizar aquí. Este tema va a volver a ser judicializado. Y usted lo sabe igual que yo, señor alcalde. Y nosotros se lo decíamos. Compartíamos el criterio del juez cuando decía retrotráigase a, los, a la valoración de los aspectos medioambientales y le decíamos que la mesa de contratación no había tenido en cuenta los criterios medioambientales. Pero nosotros, señor alcalde, eh, nosotros no tenemos ningún interés en ninguna empresa, en ninguna empresa. Porque el único grupo político que ha traído aquí la propuesta de la remunicipalización, apostando por una empresa pública, apostando por el control directo de este ayuntamiento, es el grupo de Esquerra Unida. Porque entendemos que es el mejor control, porque entendemos que es saber realmente los costes que se producen en el servicio y es conseguir eh, que el recibo que cada uno de nuestros vecinos reciben en su casa, hasta el último euro, hasta el último céntimo, va a mejorar la red. Y no va a los caprichos de los políticos señor alcalde. Por eso nosotros hemos defendido y defenderemos siempre la adjudicación a una empresa pública, a una remunicipalización. Porque sabe usted lo que pasa en un servicio tan básico como este, en la mayoría de los municipios, que el control es cero. ¿Sabe, cuál es el, sabe usted cuál es el grupo político que denunció que las tarifas en este ayuntamiento se estaban cobrando y nadie sabía? ¿Cuál era la factura, la tarifa que realmente estaba aplicando el Grupo de Esquerra Unida? Y conseguimos que se devolviesen 400.000 euros. Por tanto, nuestra historia y nuestra reputación está más que clara y comprometida con nuestros vecinos. Y mire usted, señor alcalde, quien defiende lo público no puede ni votar a favor ni abstenerse de la privatización que usted trae aquí. Muchas gracias, señor Mateo. Señora Sánchez. Podem dir que el litigi de l'aigua, amb totes les conseqüències econòmiques i jurídiques, no l'han generat compromís, ho deia abans. El nostre vot sempre ha sigut coherent, rigorós i molt respectuós amb els informes tècnics. Quan en el meu col·lectiu eh, hi ha gent jove i nova i no acaba d'entendre aquesta situació derivada de, de la contractació, doncs pues es vaig posar un símil. Imagineu-vos que se presenteu una oposició del cos docent, i resulta que tragueu un nou. Però eh, la persona que ha tret un set pot triar plaça, en, pot triar plaça eh, per davant de la persona que ha tret un nou. Seria injust, no? Pues això és precisament el que va passar en aquest Ajuntament en el 2004, que la segona eh, empresa, que va treure una nota inferior a la primera empresa, pues va ser l'adjudicatària d'aquest servei. Evidentment, eh, la mestra que no poguera optar a ixa plaça que tant desitjava a prop de sa casa, pues, tindria tot el dret del món a fer una reclamació davant de l'administració pública. Pues, això mateix és el que ha fet pues, l'empresa que aleshores va quedar eh, millor valorada tècnicament, però políticament en este plenari eh, no va ser l'adjudicatària. Esta nit torna després de 15 anys i s'adjudicació del servei de les aigües potables després d'un llarg procés eh, jurídic, eh, l'expedient de l'Ajuntament són tres arxivadors plets, plens d'escrits, de requeriments, de decrets, d'actes de la mesa de contractació, d'informes tècnics, eh, poden consultar-los, és informació pública i està a l'accés de tots. Eh, durant el passat mandat, en compromís, teníem responsabilitat de govern, eh, com que també som defensors de, que els serveis que es varen privatitzar en el seu moment tornen a ser públics, tornen a ser municipals. En este cas, el tema de l'aigua, vam obrir un procés eh d'estudi de les diferents vies per a poder fer eh públic el servei de l'aigua potable, per a que l'ajuntament tornara a tindre la gestió directa d'aquest servei. Els informes tècnics, novament, eh, per el compliment de la sentència eh, que tenim damunt la taula, s'informaven doncs desfavorablement, en la qual cosa la nostra esperança de poder municipalitzar i ser servei quedava també en l'aire i, per tant, se eh, caia en sac trencat doncs, tot el treball fet durant el passat mandat. Dit això, eh, hem, de, hem de manifestar la nostra preocupació per la situació actual. La preocupació per la situació actual és que tanquem un expedient amb, amb Hidraco, amb Aigües de València, perquè finalment esta nit serà l'adjudicatària com a empresa millor valorada en 2004, que posteriorment passa per el ple, i en 2010, en la mesa tècnica de contractació, en 2014, quan torna a passar per el plenari i prèviament per la seva mesa tècnica de contractació, i, eh, evidentment, eh, avui toca tornar a votar si era l'empresa millor valorada la que devia de gestionar les aigües potables de silla o si, per contra, n'hi havia inacció municipal i no se gestionava. Com que n'hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana que ens obliga l'Ajuntament a... a, a Senyora Sánchez, a... per favor. Vale. aplicar hi a Acabe ja. Aplicar-hi-se sentència, nosaltres considerem que hem de fer com hem fet sempre, votar a favor dels informes tècnics, d'allò que dir la mesa de contractació de l'empresa millor puntuada per a que gestione, encara que ens agradaria més la fórmula de la municipalització i no és possible, per a que gestione eh, les aigües potables del nostre municipi. I sabem que el govern tindrà poc de marxa per a poder negociar eh, perquè n'hi haurà que liquidar també a l'empresa que està actualment explotant les aigües potables i que encara li quedaven 10 anys per a finalitzar aquest contracte. Però gràcies, esperem que vagi molt bé la negociació. Moltes gràcies, senyora Regidora. Senyor Ventura. Gràcies. Bueno, fa un moment eh, vostè s'escandalitzava eh, dient que tot això és per culpa de que en l'any 2005 eh, un, un partit, eh, vostè feia referència a Esquerra Unida, va presentar una proposta que volia fer, seguint polític, fer de, de tècnic. Mire, lamentablement, jo crec que la responsabilitat màxima d'aquesta situació ha sigut el Partit Socialista de Silla. I és així perquè això que vostè estava escandalitzant va aixir aprovat, sap per què? Perquè el Partit Socialista, que disposava en aquell moment de huit Charles votar a favor d'aquesta proposta. O sigui que el Partit Socialista volgué també xuar a ser tècnic de l'Ajuntament, canviant el criteri de la mesa de contratació. No sols això, sinó que posteriorment, en un altre ple, després de la primera sentència que se es tombava aquesta adjudicació, l'alcalde, també socialista en aquest cas, va sol·licitar un informe a un tècnic que no formava part de la mesa de contractació per a canviar la valoració. I, la i també hi hagué una sentència judicial tombant i s'adjudicació. També, seguint ja vostè, regidor, i al cap del Partit Socialista, quan el Partit Popular, governant Serafín d'alcalde, varen presentar una proposta, vostès tampoc varen ser capaços de recolzar-la, aquesta mateixa proposta, que vostè ho així. I en aquell cas, vostè i el seu, el seu equip de regidors també votaren en contra. I finalment, com he dit abans, eh, vostès en la legislatura passada i ja en el 2018, i a partir d'ahir, tinc que reconèixer que vostès començaran a actuar conforme diuen els informes dels tècnics, vostès en, dins del seu mateix equip de govern no van ser capaços de eh, tindre el consens necessari per a que aquesta proposta es queda per majoria absoluta. Mire, el Partit Popular, a pesar de que considerem que avui així haurien d'haver determinats informes, com hem dit, respecte de les tarifes, respecte de la liquidació i respecte del personal, anem a continuar, com sempre hem fet, actuant amb responsabilitat, sense apartar-nos, com sempre hem fet, dels criteris dels tècnics, tant en el seu moment dels informes de la mesa de contractació, que continuen seguint vàlids a dia d'avui, com dels informes que eh, són de la secretària general de l'Ajuntament i de la interventora de l'Ajuntament. I per tant, i tot diguent que anem a estar molt pendents, encara no han passat els tres minuts, i, eh, i, i, i tot diguent que anem a estar molt pendents de què va passar en les tarifes, de què va passar en la liquidació i fonamentalment de què va passar amb el personal, anem a votar a favor. Moltes gràcies, senyor Ventura. No esperava menys de vostè. Mire, eh, ha fet vostè un cronograma de lo que és el procés, jo no el vaig a fer perquè l'ha fet vostè, efectivament, però la diferència és que nosaltres no, no per la proposta, primera perquè en aquell moment informes tècnics no hi havia. els set informes tècnics els tenim a partir de l'any 2015, no sé si vostè ho sap. En el 2016 és el primer informe tècnic que tenim, que és el que avala. Acord? Per lo tant, nosaltres sempre actuem en responsabilitat i digo diuen els informes tècnics, senyor Ventura. Després, el Partit Popular li recorde que l'última vegada que vam viure nosaltres, en el juliol del 2018, no va votar a favor el que vostè va votar a favor avui. Per lo tant, anem a deixar aquells partits socialistes i aquells partits populars que no som nosaltres. I en això vull que anem també al senyor Valentín. Mira, el senyor Valentín, no es cabretxe vostè, senyor Valentín, perquè vostè vostè és un tipus que ha intentat fer lo millor per al poble de Silla respecte a l'Auia. I jo li ho alabe. És més, la legislatura passada, com veia Compromís, la legislatura de Compromís està quedant amb vostè de colze a colze, contractant una empresa per a que fes un estudi per a veure si era viable i es podia municipalitzar. I vostè ho sap, senyor Mateo, vostè ho sap. El que passa és que jo entenc que s'ha de fer vostè la seva política, però ha arribat un moment que ja s'ha finí. S'acabó, ja no n'hi ha més marge, ja ho ha tot, no cap la renúncia, és que damunt ho tenim així, sí, no cap la renúncia perquè duen els informes tècnics, no cap municipalitzar perquè duen els informes tècnics i ara podem estar fent així política, demanant informes, demanant paperell, demanant estudis, però al final tindrà que ser seriosos. I em pense que de 10 regidors van el vot de setge, van anar a favor d'això, jo em pense que vostè ho tenia que fer mirar. Per tant, vostè ho ha intentat tot? Sí, no ha pogut, doncs pues entonces, altra cosa, senyor Mateo, altra cosa. El que tenim que ser són serios. I a mi el que em preocupa i el que estàvem comentant abans és, primera, els treballadors de l'altra empresa. Per tant, que el que va fer este, este que li parla demà a primera hora serà qui era el responsable de l'empresa. Si així el departament jurídic m'ho meu, meu aconsella, no sé si es podrà o tindrem que guardar un test prudent i reunir-me amb ell per a veure el tema de la subrogació dels treballadors i treballadores d'aquesta empresa en la nova empresa. Però també anem a fer una altra cosa molt important. El pla director que no està aprovat. El pla director sabem vostès que és totes les, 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 totes les millores que n'hi ha que fer hidràulicament en la població de Silla, que són 4 milions d'euros. Anem a centrar-nos en els tècnics i anem a veure exactament on anem a invertir aquests 4 milions d'euros. Després hi ha una altra cosa molt important també, que és fer una comissió de seguiment del contrat trimestral. Ojo, que en 15 anys no s'havia fet ninguna comissió de seguiment. Ninguna comissió de seguiment. I en aquesta comissió de seguiment jo us convidaré a grups polítics de l'oposició a que formin part d'aquest grup de seguiment per a poder-nos unir en l'empresa i trimestralment anar millorant tot el que són els temes econòmics i tot el que són els temes escontrats de l'àvia. Això és el que me compromet jo i el que es compromet l'Ajuntament de Silla. En ficar ordre d'una vegada per totes a el que va ser no vaig a dir el que va ser una, una, una mala forma de fer política que és fer de tècnic un polític i d'aquells polvos estos lodos. Per tant, sense més preàmbul, anem a votar el que és esta moció. Vots a favor? Vots en contra? Vale, moltes gràcies. Vale, tenim un punt fora de l'ordre del dia. Sí, sí, sí. Anem a votar l'urgència. És una moció que és el recolzament a la pràctica de l'activitat de piragüisme com a activitat esportiva tradicional al nostre municipi i respectuosa en el Parc Natural de l'Albufera. Anem a votar l'urgència de, la, de la moció. Vots a favor. La incloguem. Vale. Pues ara... La teniu tots? Teniu tots la moció? La última? Teniu tots l'última moció, la que està ja modificada? Sí? Teniu? Vale. Antes de començar la... Antes de començar a debatir... Bueno, no crec que n'hi hagi debat en esta moció. Jo calcule que sí que si hi haurà intervencions, perquè si n'hi ha debat en esta moció, jo em pensé que ja serà per pagar i per anar-se'n. El que sí que vaig a fer en el permís de tots vostès és fer un xicotet repàs i resumen del per què estem avui així i estem presentant aquesta moció. D'acord? Bé, doncs pues mire, en el, el Club Irauisme de Silla eh, tenia una, una regata, crec que era el 22 de setembre, i entonces pues la varen publicitar i eh, entonces veu que des del Parc Natural de la Bufera i també des de l'Ajuntament de València pues de que anaven a fer una regata i per altres coses també que no anem entrar i els van advertir de que la regata no es podia fer. Estos, els, els socis o la directiva de, del Club Pirahuis Mecilla, el que fa és es que es posa en contacte l'Ajuntament de Silla, en aquest cas en el regidor, que era Felipe García i en, i en Vicenç Aragosà, que soc jo, l'alcalde, i ens diuen quin és el problema que n'hi ha i que tenim que de demanar permís a l'Ajuntament de València per a que ens deixi fer i se regata. Nosaltres el que fem és un escrit i enviem i s'ha escrit per duplicat tant al Parc Natural de l'Albufera com a l'Ajuntament de València demanant-li el permís per a fer la regata el dia 22 de setembre. Estic fent un cronògraf, estic fent una, un, un recordament de lo que ha sigut el, el procés, d'acord? Bé, des de l'Ajuntament de València, que són els que tenen competència realment, mos, com, mos, contesten i mos diuen que mos deneguen el permís. Vale, mos deneguen el permís a lo que el senyor Consejal, Felipe García i jo, se n'anem a parlar en el tècnic competent i en el regidor competent del de l'Albufera de, de València i en la que després d'un de diàleg i després de debatir en tenien nostra posició i més o menys n'anem contents cap a casa en el tren, però l'endemà pues, m'hi gozo en un pozo. L'endemà me quiden per telèfon el senyor Sergi Campillo, un tio estupendíssim, el regidor de, de València, eh, el regidor de València que és el que du el tema de l'albufera, me quiden i me diu, mira Vicent, Ahir queda clar que segurament sí que podríeu, però no, no, la tècnica no ho veu. Per tant, les tècnics moltes vegades, com ha passat en el punt anterior, doncs són que ens marquen un poquet el guió. I em diu que no ens no, concedeixen no? Es, no, es no? El, el, la possibilitat de fer ixa, ixa regata. Però és que no sols ens en paraules, sinó que ens arriba l'endemà, ens arriba l'escrit de, de l'Ajuntament de, de València, denegant-nos, fem un recurs de reposició i també ens arriba denegat. Per a tot això ja ens reunim, en el, reunim de nou en, en l'Ajuntament de València i en Paloma, que és la directora general del, del Parc Natural de l'Albufera. es supliquem per favor que ens deixem fent-la perquè n'hi havia molta gent per part de la Piragua, de socis de la, de, del Club Piragüisme de Silla, que venien de totes parts d'Espanya, que tenien que fer Piragua i que ja havien reservat hotel i que tenien que fer-la sí o sí, i ens deixen una xicota opció, que és rectificar el que és el recorregut, fer-lo d'una altra manera i així no ens deixarien. Bé, dit això, ¿vale? Això és parlant un poquet resumint com ha segut el tema. Bé, avui estem a, crec que és 28, no? Dic que és 28 de, de gener, però és que això segurament se repetisca, si no fem res, se repetirà altra vegada pel dia 22 de setembre o el que caigui i ser diumenge, 21 o 23, no ho sé. Per tant, el que estem ací ara, tots els grups polítics, és aunant forces, juntant-nos, fent una moció per a que isca avui demanant-los per favor a l'Ajuntament de València que ens deixen fer ixa regata i que ens deixen aixir a l'Albufera, en Piragua és més o menys en síntesi el que, el que, han fet. Ens vam reunir la setmana passada, els grups polítics de, de, tant de l'oposició com de l'equip de govern, ens reunirem en el president de la, de la Piragua, en Salvador, i es van dir quina era la nostra intenció i això és el que duguem avui. Duguem una moció de recolzament a la pràctica de l'activitat de piragüisme com a activitat esportiva tradicional al nostre municipi i respectuosa amb el parc natural de l'Albufera. Bé, no la vaig llegir perquè crec que l'heu llegit tots, d'acord? I si voleu, pos doncs la llisc, ja després de llegir 15 minuts ja antes, igual llegir 5 minuts més. La llisc. No? no? Vale, vaig a llegir la resolució, això sí, d'acord? Deixem més fonaments i llegim la resolució. Lo que el, lo que el polític que estem així reunits, després d'afegir de, de tots i d'aportar a aquesta moció, l'acord que diguem és tot això. És per tot això, d'acord amb el que s'ha exposat abans, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, recolzar l'activitat de la pràctica del pirauisme que desenvolupa el Club Pirauisme Silla des de l'any 1966 al Port de Silla i al Llac de l'Albufera com a activitat esportiva de llarga tradició i arrelada al nostre municipi i respectuosa en la fauna i flora del parc natural. Segon, destacar la tasca del Club de Piragüisme en favor a la inclusió social de la infància a través de l'esport i la natura per connectar la joventut en el medi ambient, en el medi natural, des del respecte a l'entorn i per promoure l'esport entre les xiquetes i els joves des d'una vessant igualitària. Tercer, Sol·licitar la direcció del Parc Natural de l'Albufera i la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica que es modifiqui la normativa que regula la gestió del Parc Natural de l'Albufera perquè incloga la pràctica del piragüisme com a activitat esportiva tradicional al nostre municipi i respectuosa amb la fauna i flora del Parc Natural i totalment compatible amb aquest entorn. Quart, Sol·licitar a l'Ajuntament de València que es modifiqui l'ordenança reguladora del registre d'embarcacions del llac de l'Albufera perquè incloga la pràctica del pirauisme com a activitat esportiva tradicional al nostre municipi i respectuosa en la fauna i flora del parc natural i totalment compatible amb aquest entorn. I quart i últim, notificar l'adopció de la present moció a la Direcció del Parc Natural de l'Albufeu, a la Conselleria d'Agricultura, de Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica, a l'Ajuntament de València i a la Federació de Piragüisme de la Comunitat Valenciana. Això és el que avui anem a aprovar. També el compromís, de... ja tenim... hem demanat reunió també amb l'alcalde de València, en Joan Ribó, per fer-li arribar les nostres inquietuds i les nostres preocupacions. Y cuando es la done pues eh, vos lo avisaré si voleu y me acompañeú. Ve, voleu hacer alguna intervención, señor Mateo, algún gol alguna intervención. Bien, señor alcalde, si hiciésemos caso a los informes técnicos, nos quedaríamos con la denegación sin más. Pero nosotros estamos aquí para hacer política y nos vale tanto para el punto anterior como para este punto. Si no hiciésemos política nos pasaría como también le pasó en su día a Rosa Parks, ¿no? cuando la ley le decía que cuando subía un blanco al autobús tenía que cederlo y ya tenía que levantarse de la, de la silla que estaba ocupando. Pues bien, si fuésemos a cumplir y a hacer caso solamente de lo que los técnicos nos dicen, hoy nos quedaríamos con esa denegación y nosotros entendemos que no estamos de acuerdo con eso y por eso este pleno entiendo que hoy se va a posicionar de manera unánime ¿no? con esta moción. Una moción que además también cuestiona la interpretación que a veces se hace del Parque Natural de la Albufera o que la única manera de protegerlo es dejarlo como una pequeña fotografía en un salón y donde al final el uso y disfrute de la gente que vivimos alrededor de él quede realmente como una, en un pequeño escaparate. Y eso es lo que yo tengo que interpretar de esa persona que hace ese informe técnico. Una persona que desconoce realmente la actividad que desarrolla el Club de Piragua y que desconoce principalmente que es la puerta por la cual principalmente el municipio de Silla acaba conectándose con su parque natural. Por tanto, nosotros. Sabiendo que además recoge la propuesta que le hicimos de ir personalmente y solicitar una reunión, en este caso al alcalde Joan Ribó, y que menee lo que tenga que menear para que finalmente el Ayuntamiento de Valencia facilite la práctica por parte del Club de Piragua, nosotros, sin más, le decimos que vamos a apoyar esta propuesta. Sánchez. Sí, desde compromiso. sí que hem de rectificar en certa manera les, la intervenció del senyor regidor d'Esquerra Unida, Valentín Mateus, perquè realment la normativa sí que contempla eh, que puguen eh, accedir les embarcacions amb una autorització puntual indicant pues, el recorregut, eh, aportant el tipus d'embarcacions Eh, els elements flotants per als que se sol·licita permís. Per tant, la norma sí que contempla aquesta possibilitat i aquesta moció va en la línia de poder eh, fer ús d'aquest aspecte que l'ordenança de l'Ajuntament de València sí que inclou. Per tant, eh, sí que hem de fer una crida a la voluntat dels informes tècnics per a poder eh, fer valdre aquest reglament que sí que contempla que les piraues puguen accedir al parc natural. Però ho fa eh, des d'una de precaució, evidentment. Eh, és cert que jo he sigut piragüista i és la via i és la porta que molta, molta gent jove del nostre municipi pues, coneix l'albufera i apren a valorar-la i coneix pues, directament el nostre entorn. Però possiblement, si pensem en una albufera plena de callacs, que la norma també ho contempla, de gòndoles, d'embarcacions a pedals, de canoes de taules de vela, de patins, possiblement ni els mateixos piragüistes doncs els agradaria eh, que la imatge de l'Albufera eh, tinguera doncs, tota aquesta diversitat d'embarcacions. Per això l'ordenança de l'Ajuntament de València el que ve és a regular eh, la tipologia d'embarcacions tradicionals o i no tradicionals, com poden accedir, en quines condicions, en quin registre han d'estar eh, i en quines mesures de seguretat han d'accedir al llac del Parc Natural de l'Albufera. És un parc natural també amb un component de preservació paisatgístic i al mateix temps del medi ambient. En el que coincidim tots els grups polítics, evidentment, és que la piragua no causa cap impacte en el medi ambient. Coincidim tots els grups polítics representats en aquest plenari que van treballar la moció, que el Club de Piragüisme pues, porta mig segle eh, pues, practicant aquest esport en el parc natural, que és un club de llarga tradició i que està relat al nostre poble i que per a aquesta raó i per tot el caràcter de treball amb el medi ambient, de consenciació, de promoció de l'esport entre les xiques i joves de la localitat en termes d'igualtat, per la seva també vocació de servei públic, de servei d'inclusió a la infància, doncs consideràvem que, que l'Ajuntament de València hauria de fer una excepcionalitat amb el nostre Club de Pirauisme. Això és el, el sentit del preàmbul, la part que no ha llegit l'alcalde, que ve a resumir aquesta moció en la que, evidentment, nosaltres votarem a favor. Esperem que, que els tècnics pues, puguen tindre bé o troben la fórmula per a poder incloure el Club de piragüisme dins d'aquest reglament i que no que, no, pues, que puguem practicar en una zona determinada eh, de l'Albufera i en el nostre canal eh, el piragüisme i que amb totes les condicions de seguretat i de respecte a la fauna i a la flora pues, se pugui fer la travessia en el proper estiu quan quan tinga previst el club pues, poder programar aquesta activitat. Eh, per tot això, eh, el grup Compromís pues, votarà a favor d'aquesta moció. Moltes gràcies, senyora Cachitola. Senyora sí, Ventura. Sí, moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, dir que efectivament jo crec que varen ser unànims eh, quan de, per allà el mes de setembre tots coincidíem en que va ser una barbaritat el fet de que no se poguera fer la tradicional travessia que venia fent-se en silla eh, per part del Club de Piragüisme. Eh, una entitat que, efectivament, com ja s'ha dit, de més de 50 anys, que sempre ha estat eh, en el llac de l'Albufera i en el canal del port de, de Silla i que, a més, sempre ho han fet d'una manera molt respectuosa en el parc natural i en el medi ambient i més coses de, de col·laboració, inclús en tema de neteja del propi parc natural. Possiblement, moltes vegades, efectivament, eh, els informes eh, se fan sense, sense visitar i sense viure eh, de lo que s'està se, parlant. Però en qualsevol cas, en qualsevol cas, és de veres que els tècnics al final es tenen que basar en la, en la normativa. Per això, des del mes de setembre i ple tras ple, nosaltres estàvem demanant que es fes una reunió amb la que finalment s'ha fet eh, este mes. I si me permet una xicoteta crítica dins de la unanimitat que anem a tindre avui en este punt, pense que això ho hauríem d'haver fet més pront. I ho pense així, eh, des de setembre ho vam ho sol·licitar, perquè precisament en les Corts Valencianes n'hi ha un període molt important que és per a modificar les lleis de la comunitat valenciana. S'aprova una llei que acompanya normalment que acompanya el pressupost i que s'aprova en el mes de desembre i entre el mes d'octubre i novembre s'obre un període per a on se poden modificar aquestes lleis. I probablement, en el cas de que sigui necessari modificar alguna de les lleis, eh, haurà sigut el moment més idoni. No obstant això, eh, més val això, encara que des del nostre punt de vista arriba un poc tard des de quan te ho vam presentar, eh, jo crec que és molt important que efectivament eh, ho aprovem tots amb unanimitat perquè pense eh, que si anem tots els partits, a, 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 tant a l'Ajuntament com a les Corts Valencianes, si farà si falta modificar alguna llei, en castem a temps de, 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 de poder-ho fer. Si n'hi ha que canviar l'ordenança de l'Ajuntament, doncs tindrem que parlar, com ja vostè ha dit, amb, amb l'alcalde de l'Ajuntament de València, però també pense que hauríem de parlar cada un dels, dels, dels nostres grups municipals, perquè al final, al igual que ocorreix així, doncs, bueno, al final serà en el ple de la Corporació de l'Ajuntament de València on se tindrà que modificar eh, ordenança previsiblement. I per tant seran els grups municipals els que haurien de, d'aprovar-ho. I al mateix temps, en el cas que fos necessari, modificar eh, alguna normativa de les Corts Valencianes. I, per tant, també eh, visitar els portaveus de les Corts Valencianes dels diferents grups dels partits polítics. Per tant, eh, el Partit Popular, en aquest cas, ja com vàrem comentar, eh, valen proposar precisament això, que aprovàrem una proposta eh, per a que després des de l'Ajuntament de Silla i des de cada un dels grups municipals, defengarem aquesta proposta davant l'Ajuntament de València i davant de les Corts Valencianes, perquè el pròxim mes d'agost eh, puguem celebrar eh, una nova travessia per l'Albufera, com sempre s'ha fet. Gràcies. Setembre, senyor Ventura, setembre. Bé, bueno, eh, no vaig a fer res més. El que, no sé si s'hauran llegit vostès les, les, eh, els articles que diuen les ordenances, tant de conselleria com de l'Ajuntament, les de conselleria són molt laxes. Vostè estava dient que no me pareix elegant fer política també en un punt d'esos, també li ho dic, senyor regidor, però bueno, cada un que faig el que vulgui. Les competències les té l'Albufera, les té l'Ajuntament de València. L'ordenança que té, o el decret que té en aquest cas, el, la conselleria, li diu piragüisme i navegació en la vela llatina sense finalitat de competició com també navegació de motors exclusivament de desembarcació tradicional de l'Ajuntament legalitzades. Tot això és el que deixa, el que deixa la ordenança en aquest cas o, o l'article de lo que és la conselleria. Sin embargo, el que és més dur és el de l'Ajuntament de València. I si no s'ha fet abans això, és perquè n'hi ha una reunió prèvia només passar sobre octubre, aproximadament, en el Club Iraguís Silla en tota la direcció, i se va quedar d'actuar d'una altra manera, ni més ni menys. Però no vaig entrar jo en això, tampoc. Vale? S'ha dut, jo crec que en temps i forma, s'ha dut bé, en consens, així era tota la proposta, i quan tinguem la reunió en València, en el alcalde de València, que espere que ens la doni, me posaré en contacte amb vostès, en l'associació eh, de, de pirauistes, i en el Club de Pirauisme de Silla, Y me acompañarán y se iré a decirle a este señor, pues realmente, pues que eso es una cosa nuestra y que eso tiene que continuar. a a favor? ¿Otra? Venga, va. Vale. Simplemente, eh, la decisión de que esta propuesta pueda ser aceptada o no es una decisión política, por tanto... Aquí nosotros sí que estamos planteando, por lo que se comentaba antes en ilusiones, era modificar la normativa para que quede bien claro que el club de piragüismo puede realizar su actividad sin ningún tipo de problema. Y eso no es un problema técnico, es un problema político y que el Ayuntamiento de Valencia, en este caso, tiene que resolver y decidir modificar su ordenanza, como nosotros modificamos aquí nuestras propias ordenanzas. Por tanto, más que nada para saber en qué, en qué estamos jugando. senyora Sánchez. Entenc que el tècnic es pronuncia en l'ordenança quan diu que ho ha d'autoritzar discrecionalment eh, el polític. Aleshores està dient que no li sembla tècnicament viable eh, segons aquesta ordenança que n'hi ha que autoritzar eh, de manera habitual i sistemàtica les embarcacions que no siguen les tradicionals. Això me referia que l'ordenança sí que contempla aquesta possibilitat excepcional, però el tècnic de medi ambient no veu que hagi de ser de manera reiterada. En tot cas, crec que ha quedat clarament el posicionament de compromís i dels grups i tampoc anem a fer política d'aquest tema. Moltes gràcies, senyora Ventura. Sí, sense ànim de, de polemitzar, no era, no era el meu objectiu en aquest cas, perquè la idea és que el tema es queda per, per unanimitat i en qualsevol cas reiterar-me en que eh, bueno, lo important és es que si eh, n'hi ha que modificar l'ordenança, perquè evidentment els tècnics al final fan els informes en funció de lo que tenen establit, eh, pues bueno, si sí, que modificar la que entre tots ho treballem per a que consigam que la ordenança del de València este que modificar, que que es modifique. El que passa i per això ho apuntava, moltes vegades les ordenances estan basades en la legislació autonòmica i és possible que ni secas a lo mejor la conclusió final siga que ni haguera que canviar també alguna legislació, si no és si no és necessari, molt millor, només més que ni haurà que donar un pas. Però en qualsevol cas, lo important és que buid así i's que la moció aprovada per unanimitat moltes gràcies, senyor Ventura. Vale, sense més preambul, vots a favor. Vale, unanimitat, entenc. Moltes gràcies. Eh, i preguntes del senyor regidors? S'ha acabat el plenari ja, ordinari? Sí, eh, nosaltres teníam dos preguntes. Una és eh i vamos a fer un ...en el sentido... va asociado a la piscina cubierta. Son muchas las quejas las que nos están llegando... ...por parte de los diferentes usuarios. Es cierto que esta pregunta ya se ha hecho de manera reiterada... ...principalmente también por el portavoz del Partido Popular. Y nos preocupa la situación de dejación... ...en la cual se encuentra la instalación... ...y no creo que se vayan a resolver... ...con un, simplemente, un simple cambio de una máquina que pueda generar algún problema en cuanto a la... o dos máquinas, señor alcalde, en cuanto a la condensación y la evaporación. Son un número importante de incidentes los que se están produciendo con el tema de la cloración, pero no solamente estamos hablando del vaso de la piscina, sino también del estado en el cual se encuentran los vestuarios. Mi pregunta es, el ayuntamiento, en este caso, señor Felipe, ¿tenemos una propuesta para poder, de alguna manera resolver la situación de cara a lo que pueda pasar una vez finalice el contrato, que entiendo que finaliza está próximo ya a finalizar, para anticiparnos y que no tengamos que estar en precario. Hay que recordar que con la nueva ley de contratos los procedimientos se alargan en el tiempo y lo lógico es que este ayuntamiento tuviese clara ya la decisión. Esa sería una pregunta y la otra sería asociada a la propia feria de San Sebastián. Creo que tenemos que agradecer que al final el tiempo sí que acompañó, pero creo que el espíritu de la feria, de, de recuperar el que el pequeño comercio de sillas sí salga y participe, creo que eso no lo tenemos que perder en cada una de las ferias. Sé que el reto es importante, pero la feria no se puede olvidar de cuál fue el espíritu con el cual nació. Nosotros, el criterio de ese diseño de redistribución que ha habido en la feria este año no lo compartimos, y que nos gustaría que se diese una explicación por qué se ha producido esa desconexión entre lo que era un recorrido continuo a lo largo de toda la feria. Y parecía que había momentos que íbamos por diferentes tramos y no sabíamos si era feria o era solamente medieval, o estábamos ahora en la plaza y no sabemos lo que había luego pasábamos por el Carrer Castell y lo llevábamos a la zona ya de las casetas, cuando además nos sorprende que muchas veces la gente la pregunta que hacía era si había menos casetas y realmente pues eso no sucedía entonces sí que nos gustaría que se nos diese una explicación porque creemos que la Feria de San Sebastián el origen tiene que seguir manteniéndose en su diseño y en su proyecto Sí estoy buscando para contestarle Bueno, la feria de San Sebastián, señor Mateo. Esta feria cuando nació hace 22 años, esta feria que realmente era pionera y puntera al mismo tiempo porque era una de las referentes que teníamos en la comunidad valenciana, nació con ese espíritu de comercio de proximidad en la que todos los comercios salían a la calle para darse a conocer. Usted sabe lo que cuesta reinventarnos año tras año, porque lo ha visto desde dentro del gobierno, lo que cuesta reinventarnos y lo que cuesta añadir valor a la feria para diferenciarnos del resto. Porque yo digo por desgracia, pero no por desgracia también tienen derecho las demás poblaciones a tener feria. Las poblaciones que hace 22 años no tenían feria, ahora cualquier población que pueda ser de la comarca de la Horta Sud, el viernes, por ejemplo, voy a la, a la feria de Albal, este viernes. Es decir, no hay población que no tenga feria. ¿Qué significa eso? Que la gente ya como que ya no ya no, ya no confía en las ferias, ya no va tanto a las ferias, los comerciantes se aburren, se cansan de no vender o a lo mejor o la gente. Lo que quiero decirles es que nosotros motivamos, incentivamos. Y, y digo la palabra incentivar porque este año sabe usted que... Se, porque nosotros siempre estamos despejando despejando eh, incógnitas. ¿no? ¿Será el precio de la caseta lo que hará que no vayan los comerciantes de silla? No. De 200 lo bajamos a 90 y tantos euros este año y hemos tenido las mismas casetas del año pasado del comercio y nos ha costado convencerles nos ha costado convencerles a los a los comercios de silla gracias que esta feria nos hemos reinventado y hemos hecho una feria del deporte que ha sido un éxito y si mira usted la estadística porque pasamos todos los años pasamos una una encuesta a todas las casetas el 95% creo dice que el año que viene volverá eso es un éxito rotundo un 48% dice que ha sacado beneficio. Es verdad que todo el mundo no va a sacar beneficio. Muchas casetas van a, solo a exponer su producto, como pueden ser los comercios de silla, ¿no? una autoescuela, etcétera. Lo que quiero decirle con esto es que no sé en qué fundamenta usted el, el, el éxito o no de la feria, que eso es muy subjetivo, pero sí es verdad que ha sido otro tipo de feria y sí es verdad que a la gente le ha gustado y que a lo mejor el año que viene cambia, cambia. El, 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 la estructura o el layout de lo que es la feria en sí, el organigrama, pero porque al final tenemos que reinventarnos, tenemos que añadir valor, tenemos que diferenciarnos del resto de los pueblos para atraer a la gente. Y le digo una cosa: luchamos y mucho para que los comercios de silla sí salgan, pero al final ellos son los que deciden. Respecto al tema de la, de la piscina, es un tema bastante peleagudo. El tema de la piscina es un tema que a mí me. de verdad. No, cuando me dicen que termina en diciembre del 2020, yo tiemblo. Sabe usted y sabe toda la población de Silla que en el 2016, que fue cuando se presentó la empresa que está ahora, esta empresa fue la única que se presentó y que quería explotar las instalaciones de Silla. No será tan atractiva la piscina municipal cubierta para que una empresa de toda España, se... que es de Castellón, por cierto... Que una empresa de toda España quiera venir aquí con las condiciones que le da el Ayuntamiento de Silla a explotar o a dirigir esta piscina. Yo tengo miedo a que esta empresa, que es verdad, que a lo mejor no lo hace del todo bien, pero ya le digo que mejor que el anterior seguro, y eso lo sabe usted porque ha sido concejal conmigo en la anterior legislatura, esta empresa lo hace relativamente bien, y si sí es verdad que las instalaciones están muy mal, fatal. pero també per la por la particularitat de lo que són les instal·lacions de la piscina coberta que el vaso perde agua por todos los sitios y cuando pierde agua veins i veines de silla la chaparla de Valencià, vol dir de que filtrala i sempre ni ha que anar reposar l'aigua pues per a ferix reparació la tècnica nos han dir més diners que valdrà ni haurà que tancar la piscina ni haurà que fer les proves ni haurà que fer les cates i ni haurà que sanejar el lo que és el got avorix el valent que lifica mai això verificarem li ficarem, si algun dia tenim que ficar-li mà. El que són les màquines n'hi ha que canviar-les també totes, totes les màquines perquè ja d'uns 15 anys i la piscina en funcionament, aproximadament. Entonces, sabem que els vestuaris estan per a canviar, ¿vale? però poquet a poquet anem fent coses, senyor Mateo, i vostè ho sap, anem a agarrar se de en serio, este any el problema que tenim era un problema salubritat, no salubritat, sinó que a la gent els mateixos de la piscina no podien respirar, es coïen els ulls, com podem solucionar això? Bueno, pues en més d'una desumectadora que va més mal, fiqueu un dos. Este mes que ve n'hi haurà una altra desumectadora, dos desumectadores, però tant el vapor no, no, no es concentrarà. Vale, ja tenim algo. Que me cauen els ulls, pues anem a ficar el, no sé si es diu, no sé, de... coloració salina, correcte? I les dues coses que li estic dient a quasi 50.000 euros, eh? que no és broma, eh? que la piscina barateta no hi és. El que vinc a dir-li és que poquet a poquet els recursos són escassos en un ajuntament i se van invertint a poc a poc. Però té vostè tota la raó, la piscina té moltes deficiències, la piscina n'hi ha que tirar-li mà un dia o altre. Senyora Sánchez? Sí, eh, quan van adjudicar eh, el sistema de salinització de l'aigua de la piscina coberta eh, per a, i quan tenen pensat que estiga allà en funcionament, després s'han de felicitar perquè n'hi ha un nou club esportiu en el nostre municipi, el club de Frontenis amb una escola de xiquets i xiquetes. Voldria preguntar-los eh, si se va fer també una adequació dels frontons municipals, donat que també estan en un estat, pues, com que no es practicava d'abandonament, però sí que considerem que ha d'entrar dins de l'agenda política de les instal·lacions esportives municipals. M'agradaria que ens esclarira eh, la sentència que apareixia, crec que les actes de les juntes de govern, sobre aquell incident tan lamentable que va haver en la capea del terme municipal del poble, en la que va quedar una Senyora, una, una persona pues, privada de tota mobilitat possible. Eh, eh per favor, expliquem què ha fallat finalment el xutxe i si n'hi ha possibilitat de recurs. I després, per acabar, faig un prec, un prec a la regidora d'Educació. Eh, Pense que, que la comunitat educativa som tots, eh, les famílies, els regidors, les regidores, els directors, les directores, els xiquets, les xiquetes, el professorat. Pense que per cada decisió que se pren i li ho recomana en aquest ajuntament sobre el tancament o no de, de, les escoles en dies de pluja o sempre qualsevol cosa que poguera sortir, jo li pregue que vostè eh, faça una comunicació directa i fluida perquè sempre va funcionar tot tot millor i que pense que els 2.500 xiquets i xiquetes, adolescents, infants, eh, de batxiller i de l'AFP, doncs pues pense com si foren els fills i, les, i filles de, de l'AMPA en el moment que vostè era i que qualsevol suggeriment o preg que li puguem fer des de les escoles pues actua amb, amb, amb insistència i també que estigui a la disposició de totes i de tots. Moltes gràcies, senyora regidora. Bueno, el PREC, vostè l'agafa el PREC, d'acord? Respecte a la sentència que vostès dia, que desgraciadament pues, este, el xusgat pues, ha absolt, per dir d'alguna forma, no mos fa culpables d'aquella desgràcia que passa en el burladero, d'acord? I entonces sí que cap recurs, sí que cap, sí que cap apel·lació per part de la, de la víctima. Per tant, no s'ha tancat encara el procés. Després dir-li també que Frontons, se, se, se forma un club que jo estic supercontent en aquest club, jo he jugat al Frontons tota la meva vida, i entonces yo sé lo que paticis agent porque en un principio el frontó era sobre el anys 80 per ahí va a ser el boom en el frontó y després ara vaya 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 hasta que casi va desaparèixer y ara resulta que tenim en el, en el poble a, a dos equips de frontó que estan en divisió d'honor i en primera categoria que és lo màxim i jo estic super orgullós i content. Però ara homes demanem més, com és normal, es varen ficar les valles al voltant, que vos tet que va ser regidora també i es varen a condicionar, es varen ficar les valles, es varen ficar una lona nova, es varen pintar el frontó van posar la pintura especial perquè no es bararen, però ara volen que li fiquen techo també per no xopar-se. Bé, s'analitzarà i es farà tot allò que puguem dins de nostres possibilitats. Li agarre el prec perquè jo entenc que tots els pobles doncs, més o menys tenen un front cobert i entonces, doncs, també es toca. Però antes d'això ja van ser que antes d'això n'hi ha moltes coses més, com és la coberta de la pista de patenatge de les xiquetes i els xiquets de, de silla, com vostè bé sap, i que és una reivindicació. Respecte a la cloració salina que vostè estava dient, Ixa, eh, eh, me, me comenta la interventora este matí que sobre el dia 30-31, més tarda del dia 3, eh, ja s'allibera el pressupost. Per lo tant, ja podem, les consignacions que n'hi han fetes pressupostàriament, ja podem consignar-les i ja podem fer, ja podem fer les, eh, les inversions. Entonces, no li vaig a dir el dia 3 que la demanarem, però donem un parell de messets perquè la, sí que me que la tècnica, la ja té en marxa tots els plecs sí, i, i totes les empreses per a veure eh, quina és la millor per a només tindre el pressupost ja tirarem mà no sols la cloració salina sinó també el de sumectador. Vale? Senyor Ventura. Sí, gràcies. Bé, en primer lloc, eh, volíem preguntar, encara que en la comissió informativa ens digué la regidora que anava a tindre una reunió eh, amb el director general, si des de la comissió així s'ha rebut la delegació de competències per a la construcció, per a fer les inversions dels diferents col·latges del pla edificant. I eh, aconsellar o pregar que a banda de la reunió que tinga que mantenir la, la, la regidora amb el director general, jo crec que no estaria de més, senyor alcalde, que vostè anara sol·licitant també una entrevista amb el, amb el conseller, per a que siga més eficaç aquesta gestió i finalment arriben la, la delegació de, co, de competències. Respecte a la Fira de Sant Sebastià, la impressió que tenim nosaltres no coincideix en la que, en la que té vostè eh, i considerem que no ha estat tan bé. De fet, eh, és molta la gent que han, a, ens ha fet arribar les seues queixes. Eh, jo, a, jo ho vaig fer en la comissió informativa, eh, i ho vaig a fer ara sí també per a futur, ja que no, finalment no, no s'ha fet res per a enguany, eh, anem a demanar que la fira de Sant Sebastià torni a ser també fira agrícola. No es quede només que en fira comercial i algun altre tipus d'activitat com enguany s'ha fet en el tema de l'esport, però considerem eh, que deu haver, també deu de ser també fira, fira agrícola, a més de que necessita tres coses, en això estem, estem d'acord. Eh, per una altra part, eh, ho vam debatre en el tema del pressupost, vostès ens van dir que estava replegat en l'apartat d'inversions, ara que ja definitivament està aprovat el pressupost, li demanem que en el lo més ràpid possible finalment s'adquirisca el tapís, la moqueta que fa falta al club de gimnàsia rítmica, que ja hem parlat en altres ocasions, que és, és molt necessari per als, per als seus entrenaments i també per a que es puguin fer les competicions oficials. I finalment, eh, també demanar-li que a lo que és el casal que està ubicat en el parc de l'estació, eh, realment eh, l'estat en el que es troba, eh, lo que és el voltant, no està, anem a dir, en les millors condicions i per tant que que es pegue una, una neteja important. Moltes gràcies, senyor Ventura. Vaig agarrar els dos pregs que vostè diu, tant del tapís com del com del parque, la fira agrícola pues, ho estudiarem, ho analitzarem, ja li dic, que darrere d'any hem d'estar reinventant-nos i n'hi ha que afegir-li valor, no? perquè tenim que diferenciar-nos de la resta. Per tant, si una de les li ho dic al regidor, no? pues estudia la possibilitat de que el tema de l'agricultura forma part de la fira més seriosament. Eh, li recorde que ja han fet alguna fira que ha sigut de, de productes de... Com es diu? Viol... Ecològics, correcte. correcte. Hem fet una fira que va ser de productes ecològics on va participar molt el tema de l'agricultura i que sí, va donar molt bon resultat, però li ha agafat la paraula. Respecte a acompanyar a la, a la senyora regidora, la, tenim ja reunió, tenim ja concertada la reunió, vale? per lo tant, l'acompanyaré per suposat i en segona instància pues, anirem a veure el conseller, però primer el 1 i després el 2, senyor Ventura. Sí, vol dir el tir, el peguem dalt directament el tir ja. Sí. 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 Vale, moltes gràcies. Bueno, volia agarrar la recomanació, d'acord? Eh, L'agent del públic... Sí, senyor, senyor Cuenca. Sí, eh, el portaveu del Partit Popular ha demanat una informació sobre eh, període de mitjà de pagament i de més del quart trimestre, indicar-li que la informació que demana està en l'apartat actes del ple, acta del ple 26 de febrer, on se d'anar a d'aquest punt, de tot el tot el quadre i demés. Eh? Acte de febrer, 26 de febrer, eh, la podeu trobar perfectament per a, per a que pugui veure el que ve demanat. Bé, eh, el públic vol fer alguna pregunta, algun prec? Sí? Diga vostè. Alces, per favor. Que xicotet i no es veu. Menos mal que no sabia parlar vostè. <laughs> Enhorabona per el discurs que ens ha fet. La veritat és que sí que ens hem deixat tots en el lloc i en tenen la seva posició i per això anem a recolzar esta, esta moció tots i totes. Bueno, pues si no hi ha cap intervenció més, molt bona nit a tots i a totes.